L'Ajuntament d'Oliva patrocina este directe. Hola, molt bona vesprada. Com estan preparats ja per a l'entrada del bàndol moro de les festes de moros i cristians d'Oliva? Nosaltres ho tenim ja tot preparat. Arrenquem este segon directe de les festes de moros i cristians d'Oliva des de 2022. Tornem a estar així als peus de l'avinguda Loigorri, que ara està ocupada per la que diuen la fila dels mirós, la fila número 0. I és que si ahir hi havia gent per a disfrutar de l'entrada cristiana, avui encara es multiplica la quantitat de gent que està així, als peus dels carrers, per on travessa esta entrada mora. Mudejas, moriscos, tuareg, marraques, almoràvits i la fila capitana, els taifes. Són les sis filaes del bàndol moro, que avui van a dir, escolteu, que estem així i manem d'Oliva. Serà fins a demà quan els cristians tornaran a reconquerir la localitat d'Oliva. Així és que continua la festa, així. Ja fa un minut o dos, ja hem escoltat el tro que indica que arranca, prop d'ací, arranca l'entrada mora. La fila Mudejas ja ha començat a desfilar i en qüestió de 20-25 minuts començarà a baixar per ací, per l'avinguda Loigorri. La gent va corrents a ocupar el seu lloc. Bueno, i estem ací davant del palco oficial on estan les autoritats polítiques i volem tornar a començar avui amb l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer. Molt bona vesprada, Yolanda. Bona vesprada, bona vesprada. Ens tornem a veure el ventall en la mà, perquè sí, avui fa una miqueta de basca, però bueno, molta gana de continuar la festa i avui toca les tropes mores. Sí, sí, molt, molt emocionant, són sis filades i s'espera que siga també molt espectacular, molt de boato. Sí. Susana, la capitana, estava ja desnervits, encara que mos va dir que també el tema de desfilar, aquesta desfilada informal, per exemple, que varen fer la nit del Putxero, sí, era com més prop de les seues filades i que avui pues, estaria en la carrossa i bueno, però sentirà el calor de tota la gent, per supost, i no estarà comandant a la seva esquadra, però bueno, sé que se ho disfrutarà igual i tots així estarem ahí gaudint de tot el que mos porte i tot el que mos tinga preparat. Bueno, volem aprofitar per parlar perquè hi han vingut responsables polítics de fora d'Oliva, sí, sí, però dona gust veure Oliva així de gom a gom, no? Clar que sí, clar que sí. A més és que no els hem tingut inclús ni que convidar, sinó que volien vindre. Sí. O sigui, volien vindre perquè la festa d'Oliva és una festa molt important, té molt de repercussió i a la vista està en que la gent estava impacient per tornar-la a celebrar com Déu mana. Pues impacients estem nosaltres de tornar a veure esta vegada els moros baixar Loigorri i a disfrutar bona cosa i de ben segur que estàs fes es sorprenen, igual que ho van fer ahir els masers en la seva capitania. Pues el que vam dir ahir, cadascú al seu lloc d'ací no res, que ja en 20 minuts ja estarem ací i a disfrutar bona cosa, però la festa continua fins a demà, que ho tinguem tots ben clar. Sí, sí, clar, demà també tenim la típica despertar, el 8 del matí, després tindrem la trabucada, ja serà per la vespre, però bueno, tot el dia ja es poden visitar les càbiles perquè la gent segueix en el mateix ànim de festa i tots així disfrutar-ho tots junts. Pues convidem a la gent que vinga. Gràcies, Yolanda, a disfrutar. A vosaltres, a vosaltres. Gràcies. Bueno, hi ha una persona, ell representa a les Corts Valencianes, president de les Corts Valencianes, no podia faltar a la festa de moros i cristians, Enric Morera, molt bona vesprada. Bona vesprada. No falta la cita? No, perquè després de 2 anys que hem tingut que patir esta Covid i ara pot ser una entrada espectacular. La cristiana va ser molt bona, m'han comentat. Jo hi tenia alguna cosa de faena, no vaig poder acompanyar-los, però la mora normalment és una entrada molt grandiosa. I els taifes se ho han preparat molt. I bueno, totes les comparses, anava a dir confraries, va haver empelades. Tanta festa, tanta agenda. No. Tenim així la cofraria de la Mare de Desemparats i ja ho tenim bé. Bueno, pues a disfrutar, no? Perquè és tot un verdader espectacle, atractiu turístic al màxim, i això es nota la gent. I encara no està tota la gent, encara no han arribat tots. No, efectivament, fa molta calor, però és que el que ha de fer en juliol, en ple mes d'agost, i jo crec que per a la recuperació anímica de lo que ha suposat esta situació, que hem de donar les gràcies per l'enorme responsabilitat de la immensa majoria dels nostres pobles, de les atencions que han tingut, de les recomanacions sanitàries i tot el que ha sigut l'esforç col·lectiu per a superar esta situació de pandèmia, pues estem en la recuperació econòmica, la recuperació social, s'ha respost de manera diferent i ara també cal la recuperació anímica, disfrutar les festes, juntar-nos, dinar junts, estar tal, però sabem que encara tenim ahí algun residu de tot això de la Covid, però bueno,
la recuperació anímica és molt important i les festes és això també, aquesta recuperació anímica que suposa les festes com les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Ahí estem. Así es. Bueno, seguim nosaltres. La veritat és que hi ha moltes autoritats polítiques autonòmiques, provincials, com per exemple tenim a Rosa Pérez, consellera de Participació i Transparència. Rosa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vostè ja coneix, ha vist alguna vegada en vivo i en directo alguna entrada cristiana mora en Oliva? En Oliva no. Expectació màxima. Tenia moltes ganes de vindre, però clar, o sigui, el primer any no vaig poder vindre, no me va quadrar, i clar, dos anys que no s'han fet, però d'enguany dic, no m'ho perc. Sí. No m'ho perc, i tinc ganes, sí. Suposo que haurà sentit parlar i que és fantàstic. Són uns verdaders espectacles, el d'ahir amb les tropes cristianes i l'avui a la de la Trapamora, amb un tret molt particular, la festa d'Oliva. La veritat és que m'han parlat meravelles. I la veritat és que he triat vindre avui a la Mora, podia haver vingut ahir, però dic, bueno, vaig a reservar-me ahir, que sí. M'havien dit que era potent, que era potent. I la veritat és que moltes ganes. Pues, malgrat Rosa, la calor, a sí, gaudir. Bueno, això en festa es porta bé la calor. Bueno, a disfrutar d'aquest espectacle. Sí, moltes gràcies. Bueno, ja queda poc perquè bueno, encara l'avinguda Loigorri està ocupada per aquesta fila dels mirons. Així les autoritats estan preparant-se per ocupar ja el seu seient. Recordem que en el 2021 es produïa, això se celebrava, perquè la pandèmia ho va impedir, tenia lloc que sea centenari de la festa. En el 1921 està la primera referència, encara que es va recuperar la segona etapa, s'inicia, crec que parla de memòria, en 1975. Així és que està treballant-se a través d'una comissió per a preparar un estudi sociològic històric per a enfortir la festa. Bueno, veiem així les típiques paraetes amb els globus, amb les xutxes. Estem així, a veure si podem parlar amb la regidora de festes per a veure un poc que es faci una valoració del que va ser ahir. Yolanda Navarro, regidora de festes, es tornem a veure en el poble d'una festa de Moros i Cristians gran. Avui els moros són els protagonistes. Avui els moros són els protagonistes. He de dir i felicitar i donar l'enhorabona als masers que van fer una cabalgata i un boato espectacular, sí. Al meu parer. I es notava el que van dir l'altre dia en l'ambient, aixes ganes, aixa il·lusió, i molta gent baixava plorant a aquest carrer. Sí. I avui el que és l'entrada a Mora serà, si cap, igual o millor, vull dir, perquè... Sí, sí. No dubtem de la capacitat de sorpresa de les filaes. Pues disfrutem de l'entrada a Mora, que comença, de si no res, ja estem així a l'avinguda Loigorri. Sí, hem de gaudir, ja veus l'ambient que n'hi ha, sí, així que fantàstic. Crec que tot el món ho disfrutarà molt. Gràcies, Yolanda. A vosaltres. Seguim nosaltres. Més responsables de Mora, si parlem amb els grups municipals, per exemple, bueno, tenim així a la representació del grup municipal i la vicealcaldessa, que vinguin i ens acompanyen. Bueno, com a vicealcaldessa, Anna Morell. Hola de nou, Anna. Com va? Que alegria tornar-nos a veure, sí. Portaveu del grup municipal del Partit Socialista, Miguel Monsonís. Bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, esteu preparats? Teniu ganes de veure ja els moros baixant Loigorri? Sí, la veritat és que sí, després de 3 anys ja, des dels últims moros, que estem disfrutant-ho moltíssim, però bueno, res comparat en com estan disfrutant-ho els festers i tot el... Sí. Perquè els moros també, si ahir cristians van deixar boca batats, els moros, 3/4 de lo mateix. Sí, jo crec que nosaltres que venim ara de la Porta del Sol, de l'Eixida, tots compartixen aquesta sensació, no?, aquesta emoció de lo que parlaven inclús ahir, no?, que a pesar de la temperatura, aquesta força, aquesta adrenalina, aquesta energia... Pues bueno, lo que fa és que avui, a pesar de ser el dia un poc complicat, sí. Bueno, al final la gana de tornar-los a veure i continuar gaudint de la festa de moros i cristians, que no ha parat, sí. Des del dijous que va començar. I demà continua encara. Avui el dia és llarg i demà continua, així és que tot combinat. Sí, sí, demà continua i no vull deixar-me també el desembarc que van tindre meravellós. La gran orquestra no me la deixe perquè va ser apoteòsica i bueno, jo crec que estan siguent unes festes magnífiques, meravelloses i sobretot especials. A disfrutar-ho. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Vosaltres també. Gràcies. Bueno, seguim. A veure si podem parlar amb el portaveu del grup municipal de Compromís. També sap alguna cosa perquè gestiona Participació Ciutadana. Josep Escrivà, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, preparat ja per a disfrutar d'esta entrada a Mora, i va ser la cristiana, i avui es moro, se diuen que apunta molt alt. Apunten alt, clar. L'entrada cristiana va estar espectacular. I la Mora, que són més components i hi ha més gent desfilant, pues, anem a veure què ens ofereixen. Bueno, així hi ha molta gent, però també és molta gent que opta per veure-ho a través de Telesafor, molta gent. És poca la que es vol perdre, la festa de Moros i Cristians, perquè és tot un espectacle.
Sí, a més, després de tant de temps sense haver-ho pogut celebrar, veiem que la gent d'així dels carrers, Oliva està de gom a gom, tota plena, ha vingut molta gent de fora a disfrutar de les nostres festes i tot és veure que estan... estaven dient-me que per a tindre que aparcar el cotxe gent que ha vingut de fora ha hagut d'anar quasi fins als polígons industrials. Bueno, això és bona senyal, bona senyal. Oliva està de moda i quan arriba la festa de moros i cristians encara més. Josep, pues a disfrutar, bona cosa d'esta entrada a Mora. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, anem ja avançant, falta arribar més gent, no hauran de tardar en preparar-se, perquè ja hem escoltat el tro, que ja han passat uns minuts, així és que d'ací no res, ja començaran a baixar. La policia anirà anunciant aquesta arribada de la primera fila, que és Mudéjar. Així és que ja hem arrencat, això ja no hi ha qui ho pare, anirem parlant amb més protagonistes, més convidats, però ara anem a escoltar, per cert, he de dir, patrocinadors d'aquest directe, com no, l'Ajuntament d'Oliva, Vitaldent, Oliva Mobles, Grupo Roque i Borja Òpticos Multiòpticas. I una vegada més, donar les gràcies al quiosco La Ibense, que ha tornat a hidratar amb una orxata fresqueta i ben bona als nostres companys tècnics que porten des de primera hora treballant. Publicitat i me'n vaig al set perquè els comentaristes, els que són verdaders professionals de la festa, estan esperant-me, estan esperant-nos a tots per aportar el seu coneixement de la festa. Així és que seguim en directe, així, en Teresa Fort. L'Ajuntament d'Oliva patrocina este directe. Oye, pues te tengo un poco... ¿Han elegido ya? Mira, vamos a tomar esto de primero para compartir y luego esto y esto de segundo. Señor, eso es la carta de vinos. Si no ves claro lo que pides, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva patrocina este directe. Oliva Mobles, Grupo Roque, patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vitaldent patrocina este directe.
Així estem de nou, ja estem ben preparats en el lloc, en el set de Telesafor, per a portar-los a les seues cases. Estiguen on estiguen, perquè recordem que es poden veure a sa casa a través de Telesafor si agafen la senyal, però també estiguen on estiguen. Si tenen senyal d'internet, des de qualsevol part del món, a través de la web telesafor.com per streaming i també en la pàgina de Facebook. Bueno, els presente, ells són els professionals, els experts en la matèria. Ell és mosqueter, Jaime García. Jaime, molt bona vesprada. Ens acompanya també pirata de cap a peus, Pep Fenollar. Pep, molt bona vesprada. I ell és músic també de cap a peus, tot i que té la mà dreta escaiolà, per això no pot tocar, i diu, Dani, que vull participar de la festa. Francisco Javier Serrano, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem més ràpidament, perquè estan ja a punt de baixar la primera fila a Mudéjars per l'avinguda Luis Gorri, però ahí estem veient, bueno, comencem els pirates. Repeticions del que va ser ahir. Va ser rapidet la repetició, però quin balanç es faries, Pep? A veure, nosaltres vam ser, com l'any que ve som capitans cristians nosaltres, ens tocava ahir eixir els primers. Sí. I bueno, les imatges podeu veure que vam eixir amb una rapidesa i amb un ritme que, bueno, vam acabar i ens vam girar i quasi no hi havia ningú darrere. Però ens ho vam disfrutar molt. Mm-hmm. Teníem molta preocupació de que la gent participara i que portara molt bé el ritme. I la veritat és que vam quedar molt, molt contents. Ah, i molt bon espectacle, la veritat. Ho vam passar molt bé, que al final és del que es tracta. Bueno, i com a espectador, perquè està parlant des de dins, Francisco Javier, com a espectador, com vas veure tu l'entrada d'ahir cristiana? Jo la vaig veure bé. Al principi els nervis, el que diuen, de portar aquests dos anys parats, es va notar, sí. Vam arrencar tots molt forts, però va estar molt bé, molt completa, i en la capitania també molt digna i molt divertida. Bueno, Jaime, ahí estaves tu com a cap d'esquadra, darrere el teu fill, el Petigüet, també com a cap d'esquadra. Sí, sí. Té que ser emocionant, no?, aquests moments. Clar, perquè darrere una capitania que va ser el 2019, i per el tema Covid, hem estat 3 anys, així com que estaven dormint, pues bueno, a l'hora d'eixir al carrer i damunt, eixir en la marxa que em va regalar la meva dona, pues bueno, pues això, em va emocionar molt i a més que el meu fill anava darrere, el que has dit tu, fent de cada esquadra, i res, el meu fill va triomfar igual bueno, que els altres. Una cosa, ahir vam comentar diverses vegades, i avui passa el mateix, que sembla que cada any va augmentant el nombre de gent que veiem que està als marges de les... Jo no sé si vosaltres desfilant noteu ese calor del públic. Jo no sé si Jaume tindrà el mateix parecer que jo, però jo ahir, tot i ser els primers que vam eixir l'entrada cristiana, ser divendres, que cal dir que no és el mateix ser dissabte com avui, a ser divendres i damunt eixir els primers, jo ahir vaig veure molta gent. O sigui, em vaig sorprendre de la quantitat. La veritat que de normal la carretera és el que més costa d'omplir. És el tramo més complicat, sí. Sí. I ahir estava plena. Estava plena. Sí, sí, estava sí, plena. Sí. Francisco Javier, jo suposo perquè tu avui estàs així, estàs com a espectador, però tu també tens experiència en el que és formar part de les entrades. Es nota, no? Dona gust veure a la dreta i a l'esquerra de gom a gom. Jo em vaig a veure el que diuen ells, jo em vaig sorprendre perquè n'hi havia gent. Va ser un divendres que molta gent estava treballant, n'hi havia molt d'espectador i em vaig alegrar molt. I la gent estava amb moltes ganes i passant-se d'allà més bé i mirant tot i els mòbils, vamos, volaven per fer fotos i immortalitzar-ho. Així és. Bueno, continuem veient aquestes imatges i el show va ser ahir. Així és que recordar aquestes imatges. Mira, Arturo. Anem, bueno, fantàstic. Arturo, ahir podem veure Arturo Tomàs, que és un dels veterans de la festa del bàndol de Asegur Capità Maro, de la final Mudéjars, però ahir va tindre a veure, el vam convidar, està salvant ahir a la seva dona, el vam convidar a eixir en la capitania cristiana, en la capitania dels Masers, i la veritat és que va ser una sorpresa a tot el món, però a més ho va fer molt bé. Així és, este és l'home de l'ambaixadora, sí, veritat? És l'home de l'ambaixadora de Cristina, sí, de Cristina Ureña. Que està ahí darrere en la correcte carrossa. La veritat és que l'espectacle que van oferir és... Ahí està Rosana com a la capitana correcte cristiana dels Masers, que estava vivint en família, i mai millor dit, aquesta capitania. Fantàstic, aquest moment. Que, per cert,
Estava així Lluís, porta tatuat 22-22, perquè les 10 i 22 era el moment que hi passava per així. Casualitats de la vida, la capitana baixava també a les 10-22. Bueno, estem veient ja la bandera, però ja, ja ve, ja ve. En aquest moment saludem, perquè anem a rebre visites, representació del grup municipal Projecte Oliva, Yolanda Pastor. Yolanda, molt bona vesprada. Bona vesprada, bona vesprada bueno, a tots. Ja ho tenim ahir, els moros, està sent espectacular esta festa, la d'ahir, avui continua, i hi havia molta gana, no?, de veure Oliva Sina. Sí, jo he de felicitar, conforme estàveu vosaltres dient, que estàvem bé les imatges d'ahir, he de felicitar ahir l'entrada cristiana. Crec que van demostrar, quan passaven, no?, aquestes caretes d'emoció, sí, de tant de temps, els 2 anys de paró, jo crec que un a un portaven, quan, es ves quan passaven l'Igorri, les caretes d'esforç, d'il·lusió, i bueno, he de felicitar per la gran entrada que van fer cristiana i sobretot a la capitania. Sí, no és. Bueno, estem veient la bandera de la federació, Guillem Martínez, que torna a obrir, no?, esta entrada, el mateix que va fer ahir. Sí, sí, la bandera, òbviament, és la bandera dels dos bàndols, aleshores va obrir ahir, i obrirà avui, sí. Però també m'agradaria incidir en una figura que el podem veure a les imatges darrere, que enguany també va participar ahir i participa enguany, que és l'anunciador, l'Àngel Anunciador, que també és la peça que ens recorda a tots del centenari de Moros i Cristians. Ah, sí, és. És el personatge que també va obrir les festes en el 1921. Ah, i sí. Enguany també ens acompanyarà. Bueno, parlarem, farem referència a aquesta comissió, en aquest treball històric, sociològic, fantàstic per a aquests 100 anys que va ser realment el 2021. Està treballant-se durant fins al 2025. Correcte. Ara en parlarem. Yolanda, Oliva se supera. Festa rere festa. Va fer més gran la festa i es nota la quantitat de gent que acudís a la, sí, localitat. Sí, efectivament, els carrers bullen de gana, n'hi havia molta gana i jo crec que al final, pues bueno, en el referent turístic que tenim, es suma i és un espectacle estar així, compartir amb vosaltres aquests moments i és fantàstic, fantàstic de la gana i la gent, la il·lusió que té. Així és. Bueno, Yolanda, deixem que vagi al palco oficial, al seu seient, a disfrutar tranquil·lament d'esta baixada de l'Igorri de la tropa mora. Gràcies, Yolanda. I a disfrutar-ho. Exacte. Gràcies. Bueno, seguim en directe. Nosaltres ara mateix són les... Falten 5 minuts per a les 8. Hem de donar les gràcies als patrocinadors. També hem de fer menció a gent que fa possible este directe. Anirem comentant-ho les diferents cases. Bueno, ahí està Francisco Javier. La música de Dolçaina Tabal, acompanyada dels instruments. Havia d'obrir, no? Home, i són els meus, la colla Sarabanda d'Oliva. Ahí està, colla Sarabanda, efectivament. Estan interpretant els Cudolers d'Antonio L'Assumpción, que la va dedicar a la colla El Cudol. Ah, pues si vos sembla, anem a fer la mateixa dinàmica que ahir, quan ja tinguem so de música propera, com és el cas, anem a deixar que puja a primer plànol, perquè la festa no seria res sense música. No. I que ho disfruten en casa, lo bé que sona Sarabanda. Escoltem. Bueno, ahí está Sarabanda, els Cudolers, que tornen a obrir, a encapçalar esta entrada. Bueno, ahí veiem esa figura, no?, que comentaves, Pep, històrica de 1921, que ja anunciava la festa, perquè cal celebrar de valent esos 100 anys, no?, de la festa. Hi ha molt, molt que dir. Jo crec que almenys ja que informar a la gent, que la gent ho conega i que ho puga recordar. Si us fixeu, l'anunciador, que és Joan Segura Peiró, si no m'equivoque,
és el xiquet que representa la figura de l'Àngel Anunciador de 1921, que, com a curiositat, Son Güelo és el qui va primera vegada ho va fer en el 1921, fa 100 anys, ell és besnet, i el traje, si vos fixeu, recorda al guerrer de Centelles. Quan vam poc voler recuperar el personatge, vam dir en quin traje és el que agarrem. I ens vam fixar en el guerrer de Centelles. Bueno, ahí estem veient ja la primera fila, Mudejas, la seva banderada, Claudia Luque. Mentre s'acosta, saludem, perquè s'ha visitat així també el set de Teresa Port, en representació del grup municipal Ciudadanos, així en l'Ajuntament d'Oliva, José Salazar. Pep, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, mai millor dir. Així, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, afortunadament. Bueno, així tenim un poquet d'aire del ventilador que tenim. Sí, es nota, eh? Però les bones, aquestes altes temperatures de festa, la veritat és que no es porten millor, no? Jo crec que sí. I sobretot en un espectacle com el que acabem de començar ara a disfrutar, veritat? Efectivament, un espectacle... mai millor dit, perquè a més a partir d'ara anem a veure una exposició de colorit, de música festera, que difícilment ho pots trobar en una altra festa. Òbviament, la festa de Morts i Cristians d'Oliva destaca per la participació i sobretot, òbviament, per el colorit que tenen els seus trajes i els seus adreços, que a més en tota la seva organització i gent, conforme dic, que participa, la fan quasi única. I bueno, no de bades és una festa declarada d'interès turístic autonòmic. Així és. Claro. O sigui, que en Oliva estem orgullosos de la nostra festa de Morts i Cristians, de veure que cada vegada és més la gent que ve amb gana de disfrutar de tots, perquè així fem en directe les entrades, però hi ha molt més en la festa i la gent no se'n perdi una. No, la veritat és que avui vegem el que vegem, que és moltíssim, no? Sí. Però tot això és fruit del treball constant durant tot l'any i, òbviament, molts actes que es fan al llarg de l'any fins a arribar avui. I la veritat és que tot això té un treball, no? I una dedicació per part dels festers, que l'esforç i el treball i, sobretot, la constància fan que al final tinguem una festa tan lluïdora com la que tenim. I avui podem gaudir aquesta entrada mora en tot el seu esplendor i la veritat és que s'ha fet un gran esforç. I més tinguent en compte d'on venim. Venim de 2 anys de pandèmia, sí, on han estat superllimitats en tots els sentits i avui veure el que veiem al carrer és per a tindre un orgull molt gran, no? Un orgull fester. Doncs pues això no fem més que començar. José Salazar, gràcies per visitar-nos. Bueno, estem de veïns, estem al costat del palco. Sí, sí, deixem molt proper. Deixem que torne per a tindre aquesta vista fantàstica del que veiem ara mateixa així en la tele, gràcies als nostres companys tècnics, les nostres càmeres, com baixen l'Oigorri. Perfecte. A disfrutar de la festa. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, ahí veiem la baixada de l'Oigorri en la fila Mudéjars, que és l'encarregada d'encetar la entrada. Això vol dir que l'any que ve ens toca compartir capitania. Sí, sí, ja vam compartir la capitania en l'edició passada i la veritat és que és un goig compartir, bueno, en totes les filades d'Oliva, però en este cas de Mudéjars, sí, que també són coetanis nostres i en els quals tenim molt bona relació, és un goig participar de les capitanies amb ells. Així és. Bueno, pues la primera esquadra ja la veiem baixant, el Mutze, amb caps d'esquadra, Ariadna Morell i Nàdia Gómez, allà estan. Mentre arriben, tornem a tindre una altra visita, nosaltres encantats, perquè ens agrada compartir opinions, valoracions d'esta festa gran dels Moros i Cristians d'Oliva. I ja és amb nosaltres, en representació del grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament d'Oliva, Salvador Llopis. Salvador, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a vosaltres i gràcies per convidar-me. Bueno, és un plaer, no?, estar així, suposo, disfrutant un any més. Esta edició ha costat una miqueta, la pandèmia s'ha trastocat, però ja ho tenim així i és tot un luxe, no, Salva? Efectivament, han sigut 2 anys molt durs, es denota en el carrer, en els colors, en la gent, en la cara de la gent es dislumbra que hi havia molta gana, sí, en la forma que estan les esquadres dels Moros i Cristians fent els passacarrers i desfilant, es nota que hi havia molta gana i sobretot Oliva completa, està plena de colors, està plena de llums i les terrasses dels bastos plens, la gent disfrutant, i això és el que toca, que unes festes, sí, ja no només les disfruten els propis festers, sinó que les disfrutem Oliva. Així és, Oliva que està així i Oliva que té les portes obertes completament
i és molta la gent que aprofita i ve directament a Oliva a visitar-la i a disfrutar d'esta festa, recorregant les càbiles i disfrutant-ho, perquè hi ha molt, molt que disfrutar en la festa. Jo no sé, per exemple, el desembarco, o això de les hores és un poc complicat, nit del Putxero, la Reconquesta... això és lo que té la, això és lo que té la festa de Mous i Cristians d'Oliva, que des que es comença el dijous en el Putxero fins que acaba demà diumenge en els focs artificials, pues la veritat que des del primer minut hasta fins a l'últim és una festa completa, sí. I el que he dit al principi, i per a tots. Els festers d'Oliva sabem que sempre tenen les seves càbiles obertes per a tot el món, pots anar a visitar-los, es visiten uns a altres, sí. Visiten totes les zones del poble per a portar la festa a tots els racons de la nostra ciutat, i això es denota que és una festa pues, on congrega molta gent i el moviment que li feia falta a Oliva. Sí. Han sigut uns anys molt durs, i el veure aquesta alegria en la cara dels nostres veïns i dels festers doncs es plena tots d'orgull. I són festes que qualsevol pot participar, perquè si no vas a un acte pots anar a un altre, no vas a un desembarc pots anar a un sopar de moros, pots anar a un putxero, pots anar a veure els desfiles, poden anar a veure els cristians, un altre dels moros, i la majoria van a veure els dos perquè són espectaculars. Ahir ja van veure els cristians, que es van quedar tots... pues la veritat bocabadats de la gran expectació i com van respondre les esquadres i les filades. I avui tornarem a quedar-nos bocabadats. Estar a costat de la primera esquadra, deixem, Salva, que vagis al teu seient del palco, sí. Abans de que arribi la primera esquadra i a disfrutar-ho. Moltes gràcies a tots i que ho disfrutem. Moltes gràcies. Gràcies, Salva. Bueno, seguim nosaltres. En la filada Mudéjars continua la primera esquadra. És l'esquadra Almutze de la fila Mudéjars, així és que disfrutem d'esta baixada de Loigorri. Fila Mudéjars, bueno, estic veient, sí que és, per allò de la germanor, de que és una família, així no hi ha competència, no? Es baralla perquè la història és així, entre moros i cristians, però els cristians participen de l'entrada mora perquè a la dreta estem veient a David, que és de la fila Jaume I, crec que és ell, és a dir, un cristià que forma part de l'entrada mora. Si no em falla la imatge, crec que és ell, però no estic dient ninguna mentida quan dic que cristians participen en els moros i moros participen en els cristians. Sí, la veritat que al fer l'entrada mora i l'entrada cristiana, separar-ho en dos dies, perquè antigament ho fem en divendres, sí. I diumenges, us en recordeu? Efectivament, jo crec que això... Això és un fet que s'ha fet més patent des de que vam separar les dues entrades. Al separar-se... El que vam guanyar és que no, tenies gent de la festa que podia participar, sí. Perquè estava més alliberada. I en aquest fet s'ha donat. I actualment hi ha moltes filades, tant mores com cristianes, que compten dins de les seues esquadres amb gent que és d'un altre, del bàndol contrari. Del bàndol contrari, efectivament. Ahí està la primera esquadra. Veiem a la cap d'esquadra que està dirigint esta primera esquadra de Mudéjars. Sí, és Ariana Morell, però en este cas és Nàdia Gómez. Nàdia Gómez és la que està en este moment. Sí, forma part de la federació. Enfocant-se, és Nàdia. Bueno, i ja darrere, ja, perquè de vegades se mos tira la música damunt i no podem nomenar, ja dient que darrere, en tons més rojos i negres, a després sobre la imatge, aquesta és la primera esquadra, el Mutze, i darrere d'esta esquadra va l'altra esquadra, Sisoma Band, és el nom, que va amb Vanessa Camps i Maite Sempere com a caps d'esquadra. I ja darrere veiem la primera agrupació musical, l'agrupació artística musical Real de Gandia. Francisco Javier, ja veiem, hem obert la seva banda i ja es comença el no parar d'agrupacions. Sí, comencem fort el Real de Gandia, que ha fet 50 anys de convivència amb l'esquadra dels andalusos en Alcoi i estarà ara mateix, si no m'equivoco, interpretant Ferrer Capità, dedicat al Capità de l'any 2009 dels mateixos Mudéjars.
Bueno, esa és la riquesa, no?, de la festa de moros i cristians. Sí, una obra composada per Joan Mont, que és d'ací, també és d'Oliva. És un músic que... Tot queda en casa. Tot queda en casa. Ja t'ho vaig dir, tenim molt de repertori a Oliva. Així és, efectivament. Fantàstic, no? Jo sempre dic, crec que ahir no vaig arribar a dir, que no tot el món serveix per a cap d'esquadra. No, ja que tindré va, una no. cosa especial. Però la veritat que ací en Oliva n'hi ha un nivell que no és per dir que no són bons, tots són bons. Així és. Bueno, veiem ahir, gràcies al desplegament tècnic, a nostres companys càmeres, la part de darrere, no? Que és fantàstic, el crit de guerra de la primera esquadra. Sí, a mi m'agradaria recordar que la fila Mudéjars es funda en el 1976, és una de les filaes fundadores de l'actual etapa de la festa, que molt ràpidament organitza un moviment de gent que s'unix a través de les esquadres al carrer, i la veritat és que des d'entonces és una de les fixes. Sí que és veritat que va tindre un moment com de refundació, Jaume, no sí. sé si tu també te'n recordes cap al 96 o per ahir. Sí, la veritat que van tindre un moment que era complicat i ho van fer, bueno, van tirar davant els joves de la fila en companyia d'Arturo Tomàs. I ara estem mirant així que està Vanessa Camps, Vanessa Camps, sí. dirigint l'esquadra. Molta força, sí, sí, a la quadra. Amb un traje molt guerrer. A més que la banda i... és potent. Bueno, pues s'acosta la música. Deixem que soni bona cosa l'agrupació artístico-musical del Real de Gandia. Bueno, ahí veiem la esquadra que va seguint a l'agrupació artístico-musical, una esquadra infantil. Quina és la música, la peça que està sonant de fons? Ferrer Capità, de Joan Mont. Perfecte, ahí està aquesta peça i l'esquadra infantil. Maqui un futur i mai millor dit. El cap d'esquadra que el veiem ahí en primer plànol, ahí està, que està saludant-nos. És Didac Calatayud, veritat? Sí, Didac Calatayud, i també fa un altre que és xiqueta, en este cas, Laia Forrat Camps. Bueno, si és en el futur, estos encara són més futur encara. Sí, ahí podem veure ja darrere de la carrossa, bueno, en primer pla tenim la carrossa, sí. La carrossa oficial de la comparsa. Fantàstica imatge. Ahí tenim encara més futur. Tenim a David Veiguela, també, que va ser president de la federació no fa molts anys, també, que actualment ja té família i ha vingut a Beixir, perquè les coses canvien. Passes, de repente el veus formant d'esquadra, l'any següent tens família i el veus eixint de la carrossa amb el teu fill. Aquestes coses passen. Així no és. Bueno, doncs bé, darrere tindrem l'oportunitat de veure a una de les esquadres amb els colors habituals d'esta fila, que són el verd i el blanc. I el blanc. Allí darrere veiem, sí. Ara quan ja travesse, perquè està... pegar la volta a la confluència de l'Avinguda d'Oigorri en el passeig, esta carrossa infantil de Mudéjars, que la veritat és que d'ací no res, igual hay que ve i els toca anar caminant, desfilant, perquè tenen que anar agafant el ritme i la marxa que és. Per cert, parlant de marxes, evidentment crec que l'entrada a Mora sempre és més llarga que la cristiana per la quantitat de gent, suposa, no? que hi ha, encara que el ritme, tot el món diu que és diferent, com que els moros... Sí,
tenen un ritme... Sí, però bueno, el tema de que s'allargui més o s'acurti menys, això és matemàtica pura. Així és, 6 filades més gent, 5 filades en la Cristiana. Exacte. I després, a l'hora de desfilar, pues, vulguis o no, la marxa Cristiana és un poquet més ràpida que la Mora. Així és. Bueno, estem veient a Paco Uber, que sí, és el veritat de la barba roja. Ahí está. Ahí podem apreciar els dos trajes oficials que té actualment la fila Mudéjars. El més actual, que és el que podeu veure en primer pla, que han sigut Paco Uber com a cap d'esquadra, i després veureu el amb els mateixos colors, però el fundador, el del 1976. Uh-huh. Així es pot apreciar en aquesta imatge perfectament. Un poc, és una diferenciació no molt acusada, però sí, però sí que... Veiem ara mateix, sí, la mateix plànol, veiem la diferència, que hi ha unes particularitats de cada traje. Ahí està contagiant Paco, sí, Uber, la emoció, la no? La veritat és que emociona veure les cares de la gent i de com interiorment, perquè quan t'has vist ahir, veus com estan vivint a tope. Efectivament. Bueno, suposo que hauran descansat una miqueta, perquè arribar de matinada per la platja, per el desembarco, uno té que descansar un poquet pel matí, per ara desfilar amb tota la força, tota l'energia i transmitir-ho a la gent que està, no només a la gent que està així, a peu d'avinguda Loigorri i de la resta de carrers, però a través de l'entrada, sinó també fins i tot ahir, a les seues cases, el crit de l'esquadra. Bueno, i en aquesta ocasió ja es comencem a escoltar les notes de l'agrupació artístico-musical del Real de Gandia. Una segona banda, Francisco Javier. Segona formació, s'han dividit en dos i el nivell és el mateix, espectacular com estan sonant els dos. No es pot dir res. Ahí està, veiem com va voltant ja aquesta esquadra amb Paco Uber i s'acosta ja l'altra esquadra, que és a la Matxera seguint. Bueno, la veritat és que els noms, tens que llegir-los primer una miqueta. La veritat que el seu treball és molt per posar-ho molt complicat. Així és. Bueno, veiem a Fanny Sánchez com a cap d'esquadra. Ahí està, que és la cap d'esquadra que arranca al partidor. També compartís amb Paco Ferrer, però en aquests moments tenim a Fanny Sánchez. Ahí està, un primer plànol d'ella. Val a dir que estem en un lloc privilegiat, sí, però a la vegada complicat pels esquadrers, perquè tenim la famosa volta de Loigorri amb el passeig, que ha donat episodis de descontrol. Unes esquadres, per elles és un moment difícil de per la volta. Escoltem a l'agrupació artístico-musical del Real de Gandia, que són de la música a primer plano. David, si em permets, sí, clar. Abans de que deixem tanquem el capítol de la fila Mudéjars, m'agradaria recordar que la fila Mudéjars
es funda en el 1976, com hem dit abans, juntament amb la Filamudetges de Ontinyenta, amb la qual tenien un nexe de connexió bastant intens. De fet, el traje oficial és el mateix, el de la Filamudetges de Ontinyent i el d'Oliva. Així que... Aquells entonces eren una comparsa... Bueno, estem veient la bandera de la fila, sí. Moriscos, que és la segona filada. Veiem a Àlex Sardí, que és l'abanderat d'esta segona fila, Moriscos, que està fent l'entrada, espectacular entrada dels moros. I a l'abanderat, Àlex Sardí, la primera esquadra de la fila Moriscos, Sarraïnes. Ahí estan, espectaculars també, en la seva vestimenta. Doncs bé, la fila Moriscos és una fila que es funda en el 1981, però, com a curiositat, va estar dos anys abans, des del 79 al 81, nomenada com a Mudèjars. Ells després venen a bé canviar el nom a Moriscos i des del 1981 funciona com a Moriscos. És una comparsa que històricament ha sigut de les més nombroses. Actualment jo crec que, Jaume, si no m'equivoque, després de passar algun temps que no han sigut molts, tornen un poc a remuntar, tornen a fonamentar la seva estètica amb els... compten amb 120 membres i, sobretot, el que m'he donat compte és que tornen a fonamentar la seva estètica amb els seus colors històrics. Espereu-se que mencionem, estàvem veient així aquesta esquadra, ahí està, esta esquadra... De Lorena, que sí. Estava Lorena Mengual, està com a cap d'esquadra fent la volta. Ahí veiem la imatge per darrere. Esta esquadra dirigida, ahí està, Lorena Mengual. I darrere l'esquadra, que està com a cap de l'esquadra, Sarraïs, està Sarraïnes, darrere Sarraïs, amb Ximo Lledó com a cap d'esquadra. Que me diuen que, i a mi m'ha pillat descobert, és una obra que s'estrena, no? La de Sarraïnes és una obra que s'està estrenant avui. Sí, han fet una marxa que la van estrenar en el 2021, crec que va ser, que és té el nom de les dues esquadres. I el compositor és Vicent Tobar. Vicent Tobar. De Berreguard. Això per a que vegues que no fa falta ser capitania per a tindre obres noves. Així no és. Suma i suma aquestes composicions musicals, perquè el que diem, la música és la banda sonora de la festa de moros cristians, com en este cas, a aquestes esquadres, la banda sonora està posant la banda El Dólar. Segons el guió que tenim, que va ahir darrere d'aquesta esquadra, en Ximo Lledó, que el veiem ahir, té calor, pobret. Està tocant-se la suor, però estarà disfrutant-ho. El que estàvem comentant de la música, per a nosaltres, els músics de l'IVA, és un honor i és un privilegi, perquè ja, a dia d'avui, cada vegada que passen els anys, ja no depenem d'obres de fora. Gastem obres clàssiques i memorables del repertori i ja les esquadres ens demanen les seues. Autosuficients i referents. Referents perquè a mi m'agrada molt ir al carrer en altres pobles i escoltar aquestes obres. Així ja és. Pues disfrutem del so que està deixant-nos ara mateixa en directe quan són les 8 i 21 minuts la banda El Dólar, que sona així. Thank you.
Bueno, estem veient aquesta esquadra a Basires amb Núria Gil com a cap d'esquadra en aquests moments. Allí estan fent aquesta volta. Ahí està. Núria Gil, que compartís aquesta figura de cap d'esquadra amb Marta Mestre, Anna Mestre, i en aquests moments veiem a Núria Gil que està fent aquest paper, no, del cap d'esquadra dirigint-se al públic per a fer-lo partícip, com si fos un o més, no només la fila dels mirons, sinó també part activa. Veig una renovació important i aires molt nous en la fila Moriscos, la qual cosa m'agrada perquè és una també de les filades històriques de sempre i és un goig veure com ens mostren la seva fortalesa després de tot el que ha passat. La veritat és que és un goig. Fortalesa que torna a tindre ese futur, allà està la carrossa infantil, mentre continuem escoltant a la banda del dólar que comentava en Jaime, que no és la primera vegada que estan així en una entrada. No, la banda del dólar és la banda oficial dels moriscos de farà 4 o 5 anys. Ah, i venen de la ciutat de València. Sí, de l'Horta de València. De l'Horta de València. Pues continuem disfrutant d'esta... Bueno, per cert, jo no sé si vosaltres teniu piscina o spa, o heu pensat fer una piscina o un spa. Heu de saber que l'Heroi Merlin arriba a l'estiu i que estan fins a un 45% de descompte en piscines i spas. Tenen una gran varietat de ventiladors i aires condicionats, que ara va molt bé, i podem disfrutar de l'estiu amb els millors conjunts que tenen de jardí i piscines. Així és que el dilluns podeu anar a l'Heroi Merlín a triar la vostra piscina o espai i aprofitar el descompte. No és una mala opció, després de festes no és una mala opció. Perfecte. Per a ser un dilluns o un dimarts després de festes en un spa. Ahí està una altra esquadra. Sí, continuem en els moriscos, que la gent s'ha... Efectivament. Fantàstic el maquillatge. Ahí veiem, esta és l'esquadra Carbonilla, veritat, i ella... El cap d'esquadra, Nadia Peiró. Ahí està, Nadia Peiró, que perquè vosaltres la coneixeu bona cosa, perquè conforme va, seria difícil un poquet saber... És complicat. Un poquet complicat qui és cada un, la veritat. És fantàstic el maquillatge i els vestits, els trajes. És comentar que realment la fila Moriscos, aquesta esquadra, que és l'esquadra Carbonilla, té el nom de Carbonilla perquè tots els anys ixen pintats la cara, maquillats. Per això el tema de Carbonilla. Esperem que estiguem disfrutant una cosa del que està passant ara mateix en Oliva. En la fila de Moriscos hem de dir que, per exemple, la bandera que obria la fila, que era Àlex Ardit, portava un traje de Festa Oliva, que és una empresa especialitzada en trajes, i després tornarem, perquè en esta fila de Moriscos hi ha un altre cap d'esquadra que també està vestit amb un traje de Festa Oliva. Recordem que Festa Oliva és una empresa especialitzada en esquadres especials de moros i cristians. Podem visitar la seva exposició amb trajes i complements i podem trobar tot el que necessitem, des de gilaves, bolsos i indumentària. Estan en Oliva. El telèfon 677-977-443. Ahí està l'esquadra Nazaríes i la seva cap d'esquadra Reme Tour. I darrere, la banda La Clandestina. La colla de Dolçainers i Tabaleter, La Clandestina de Pego. De Pego. Thank you.
Bueno, ahí estaba esa colla que está sonando la pesa, Francisco. También el coixo de José Rafael Pascual Vilaplana, que fue composada en el año 89, per a Javier González de la Filat d'Arix del poble de Muro. I és un clàssic entre els clàssics de la música de moros per a dolçaina, no pot fallar. Aquestes les primeretes que es van a donar a conèixer. Bueno, tenen força per sonar l'instrument. És que la clandestina de Pego, a part de que ha fet 20 anys l'any 2020, porta desfilant en Oliva des de l'any 2010. Ja estan més que rodats. Bueno, veiem ahir més gent jove. Dóna gust veure aquestes esquadres de gent jove. En este cas, continuem amb la segona fila que està protagonitzant esta entrada. Són xiquets, xiquetes de esta fila mora que està sent la protagonista, els moriscos. Xiquets i xiquetes, els moriscos. Continuem amb els moriscos. Ara el que podem veure en pantalla són els xiquets i xiquetes. Després tindrem a l'esquadra a Benomella amb Antonia Prieto Ramos com a cap d'esquadra. Antonia Prieto, ese cognom me sona. Sí, és la germana de l'actual president de la federació, Òscar Prieto. Ahí és. Que encara que ell siga mosqueter, company de fila teua, la germana pues, té un aire moro. Bueno, ahí es pot crear un bon debat en casa amb una mora, amb un cristià. Jo vaig tenir el mateix cas en ma casa. Germà moro, germana cristiana, ja no estan en actiu, però en el seu moment van estar cadascú a triar un bàndol. La qüestió és fer la festa. Ahí veiem l'esquadra Benomella, és Antonia Prieto, efectivament. Tornem a veure la imatge plena de colors amb estos trajes de les filaes mores. Darrere hi està l'esquadra Calamó, en José Mena Blanco. A les imatges podem percebre dos estils molt diferents de lo que és un traje de moro. Sí. Traje de moro. Este que podem veure ara és més amb plomes, més de capitania, i el de darrere més clàssic, amb turbante, faixa i bombacho. Ahí està, Pepe Mena. Pepe Mena, José Mena, un clàssic. Per cert, capità en l'any 99. He de dir que anteriorment va ser ambaixador en companyia de Trona. Capità Trona, sí, dels moriscos, el primer. Va ser ambaixador. Capità Trona. I ell va ser el seu ambaixador. He de dir que el traje que porta és de Festa Oliva, efectivament, una aposta segura. Festa Oliva vestit a José Mena, cap d'esquadra, d'aquesta esquadra, Calamó, i darrere és la banda de Xeresa, veritat, Francisco Javier? Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa, que estan interpretant Éxodo del compositor... Bueno, jo vos deixaré escoltar-la i acabamos conte més coses d'esta obra. Disfrutem. Ahí està. Com es diu aquest instrument? Bombó. El bombó, efectivament. El bombó, no el bombó. Pues Energy, el músic que està fent-lo sonar. Disfrutem d'esta peça. Thank you.
tot trampeta, que ens han enganyat, perquè en un principi ens diuen que tocarien Éxodo, però estan tocant El Salt del Bou, de Saúl Gómez Soler. Una obra que també... d'on és? Agarrar-li el fil a Javier. Jo sóc pirata, sóc del bàndol cristià, però he de dir i hem de dir que esta marxa mora, que es diu El Salt del Bou, com bé ha dit Javier Salerón, està dedicada a membres de la fila Pirates. Correcte. En la nostra fila sempre ens ha agradat un poc jugar a les dues bandes, o sea, tant la música mora com la música cristiana. Aleshores, comptem inclús hasta en festes cristians que tenen dedicades marxes mores, i esta és una d'elles. Concretament al meu amic Arturo Llorca Gilabert i la seva dona Rosana Villalba. Bueno, estem veient ja la fila Tuaregs, ahí està Jaume Cerver com a banderat, que també he de dir que va vestit per Festa Oriva, esa empresa especialitzada en tatges oficials, no especials de moros cristians, i té de tot el que necessitem. Fila Tuareg, la tercera en desfilar en esta entrada. La fila Tuareg, cal dir que és de les filades actuals, és la filada més antiga de totes. Estava mirant un ròtol que ha aparegut abans amb una informació que no és del tot correcta. Està treta del llibre de festes. Està treta del llibre de festes. Correcte, sí, però... és la refundació de l'any 1976, la fundació és del 1950. Perquè hi ha altres filades que sí que indica quan es van crear i la refundació. Esta és de les filades històriques d'Oliva. Podríem dir, i Jaume, no sé si m'equivoque, és la fila comparsa, perquè en Oliva s'utilitza indistintament fila o comparsa per a definir una agrupació festera de molts cristians. La més antiga que n'hi ha en Oliva. Sí, jo crec que és la més antiga en actiu. En actiu, correcte. En actiu. Perquè també estaven antigament els caníbals. No, caníbals són dels 54. Caníbals és posterior a ells. Aquesta és la més... Els mosqueters mateixa tenim dates dels 52. És la vostra. Però van durar 2 anys, no sé per què, la veritat. Perquè eren poques, també, antigament. Eren èpoques que era tot molt efímer, no n'hi havia la profunditat i la experiència que n'hi ha actualment. Aleshores, qualsevol manifestació podia tindre el perill de durar pocs i també estem veient a Roseta Sánchez, que és la cap de l'esquadra al Mujarí. Crec que ho ha llegit bé, sí. El nom de l'esquadra. La veritat que cada volta s'ho compliquen més per l'hora de posar un nom, no? Perquè la veritat que... I per el joc de paraules, que el que dic jo, abans de llegir en veu alta, has de fer una lectura en silenci per a després dir-ho bé. Bueno, espectacular, Estratges. La veritat és que dona gust, no?, veure el conduís. Al llarg de la retransmissió podrem veure el que hem comentat abans, com és els dos diferents estils de trajes de moros i cristians, estos més pomposos, amb més plomes, més llamatius, si podem dir, i després podrem veure la vessant més clàssica, que és la del turbante, bombacho, faixa, i en estuaris tindrem l'oportunitat. A més, estos, Jaume, crec que són... Actualment crec que voten els 200 membres. Sí, 219, segons el llibre oficial. Anava a dir-ho, perquè ja és una quantitat considerable. Sí, sempre ho han sigut. Però és que, a més que ells el diuen que són 219, és que en actiu, per família, només es compta un component. És a dir, posen 2 o 3 dits de casa i fins que no complixes el 20 i alguna cosa, no passes a ser component. Per tant, d'aixòs 200, possiblement estàs parlant de 400. Així és. Bueno, estem veient el moment que es dividís l'esquadra, per allò de voltar que comentaves, Pep, es dividís per a fer un giro perfecte. És un moment clau, complicat, que almenys l'has d'haver pensat abans perquè la cosa no te se'n vagi de mares. Mira, veiem per darrere. Ara podem apreciar el traje per darrere. Bueno, darrere, anem a dir-ho, darrere, fantàstica aquesta imatge, per darrere dels vestits, és que
no te desperdicis, que és la vestimenta també, no, Rica? Darrere ja veiem aquesta esquadra, Caçadors del Desert, amb Albert Parra com a cap d'esquadra, que va seguir a l'esquadra d'Al-Mujarib. Ahí estan. I darrere, l'agrupació artístico-musical, les de Piles, veritat? Santa Bàrbara de Piles, campiona del certamen provincial i autonòmic l'any 2011, sí. I estan interpretant Aligeaba Espiros, de Vicente Pérez Esteban. També tornen a dividir-se per a poder girar perfectament i ja seguits de la banda de música de Piles. Aligeaba Espiros en una melodía turca. Todo el rato es una melodía turca treta del país de Turquía y el autor la va a composar en voltante de esta melodía que es repetís y va creciendo. Bueno, pues deixem que sone la música perquè la tenim al costat. Ahí está. Aprofite per a dir ara que ha baixat un poc la música perquè estem veient la imatge el Gloria Escrivà com a cap de l'esquadra al Amirat. Ara ho ha dit bé. El maquillatge, fantàstic. Suma, tot suma, la vestimenta, el maquillatge i també l'actitud, que és important a l'hora de desfilar. Ahí estan ben distribuïdes les components d'esta esquadra que estan formant que s'enfronten al giro entre l'avinguda Loigorri i el passeig, per allà enfilar esta línia recta, podríem dir, amb alguna curva que altra, però no molt pronunciada, i ja finalitza a l'altura del mercat municipal esta entrada. La veritat és que el punt on estem és festès, és que hem format moltes vegades gent desfilat en l'entrada d'Oliva. Això és la meitat. O sigui, l'Equador de la recorregut. Una vegada passes la curva de Loigorri, ja has baixat Loigorri i t'enfrontes ja al passeig, és com que ja fonamentes el teu benestar en algo que ja has fet. Ja has fet algo, ja has fet el 50%, la qual cosa el dona tranquil·litat per a... Ja estàs mig tranquil. Sí, a partir d'ací, sí, eres músic, passa el mateix. Jo sempre faig un paral·lelisme. Loigorri per mi és com el carrer més gran paregut. La sensació és la mateixa que tinc al baixar el coll. Sant Nicolau, per exemple, Sant Nicolau i Loigorri és el més gran que n'hi ha de les dues entrades. I una vegada has baixat des dels dos carrers, dius, ja ho ha fet. Són carrers que és com si tingueren una cinta de transportadora. El porten, ells de sol és el porten. Sense donar-te compte, ja l'has acabat. Has començat i ja has acabat. És brutal. Jo he baixat Loigorri, però també he baixat Sant Nicolau i és abrumador. No debades ese crit amb el paró de la pandèmia, ja tornarem a baixar Loigorri. No sap... En tots els respectes a la resta de trams per on passa l'entrada, però Loigorri pues, té la seua i per això així està el palco oficial amb les autoritats. Bueno, veiem la carrossa infantil, que el que diem són els que més còmodes van. Per lo menos de moment no van caminant, van amb la seua esquadra acompanyat de familiars. Ahí veiem que hi ha alguna iaia que d'altra a banda de mares. Ahí n'hi ha tres generacions, sí. com a mínim, i la veiem ben plena.
ara podem veure un, el traje històric de la fila, el fundador de tota la vida. Ells el diuen, ells l'anomenen el desverts, però és un d'estil clàssic, bombatxo, faixa, xaleco i capa i turbante, que és l'estructura històrica dels trajes de moros i cristians, i ells han vingut a bé, i va ser el meu criteri, molt correctament, de mantindre-lo fins a l'actualitat. Hauran actualitzat algunes xicotetes coses, però bueno, és un traje que s'ha de... Ha sigut fidel a la història. Sí, perquè és el que el recorda i és el seu traje de sempre. Ahí està aquesta esquadra Joves Verds, amb aquesta encapçalada, ahí està aquesta imatge, no?, del calçat. Sí, Ricardo, amb el cabo Ricardo Bamonde. Ricardo Bamonde de cap d'esquadra, efectivament. Ahí estan. Han vist ahir alguna senya que han fet perquè arriba el moment de girar. Ahí, primer plano, el Ricardo Bamonde, cap d'esquadra dels Joves Verds. Està saludant a les autoritats polítiques municipals i aquelles que també han vingut de fora. Darrere ja veiem a Matix, l'esquadra que està encapçalada per Diego Mestre, cap d'esquadra. Ell està en la federació, veritat? Sí, sí, la veritat que és una persona molt activa a dia d'avui en el món de la festa. I ell és un dels promotors del centenari que han fet. Tot el que ha sigut el llibre del centenari ha sigut ell el que ha fet. Tot el que és el muntatge, fotos... I la veritat que és una persona molt agregada a dia d'avui en la festa del poble. Ahí està, i ja sona una nova banda musical. Estem parlant de San Diego de Llamnau d'en Fenollet. Una peça molt de la fila. No, la banda és... La peça que està sonant... La peça està sonant de Ligea Vaspiros, encara és la mateixa d'abans. No és Tuareg, no m'enganyaràs, no és Tuareg. No és Tuareg. Val a dir que esta banda ha estat sempre molt vinculada a la fila Tuàrex. Probablement des de la refundació de Tuàrex, que la banda de Llamnau d'en Fenollet els acompanya en les seves entrades. Ahí està. Anem a disfrutar d'aquests moments musicals. Crec que se ve ser si dic que este veieta Maria Calatayud, cap de l'esquadra Gadames. Ara que has nomenat a Maria Calatayud, jo és veïna meva de la mar i li tinc molta confiança. És d'una família festera de tota la vida. Son pare va ser refundador de la comparsa Caníbals i son tio ja eixia també en la meva comparsa en Pirates. I la veritat és que sempre he estat molt vinculats a la festa. Ahir vaig estar un rato parlant amb ella, estava... ansiosa, no?, per viure este moment. Bueno, ahí está, per exemple, podríem utilitzar el perfil de Maria com a ese perfil que fa que la festa de moros i cristians d'Oliva tinga el pes que té.
gràcies a la implicació i a aquesta tradició familiar que fa que puguem disfrutar, no? I que aquesta evolució increixendo de la festa de moros i cristians. Així tenim un bon exemple amb en Jaume, amb Jaime, el seu fill Jaume, el petit o el petiuet, ja ve de ton pare, és a dir, que això ja per la sang corre la festa. Això no? Són ja tres generacions que diuen, no? Tres generacions de petius. Sí. Així és. I que dure. I que dure. A veure si arribem a quatre. Això no fem més que començar. Efectivament. Bueno, veiem ahir ja una altra esquadra, el colp de l'anell amb Laia Martínez. Laia Martínez, una de les caps d'esquadra històrica d'esta comparsa, tot i la seva joventut. Cal recordar que Laia Martínez és la filla de Vicent Martínez, el Tinto, una de les persones més conegudes en l'àmbit fester. Ella mateixa va néixer en moros i cristians. Son pare Vicent sempre ho conta, que va néixer en les dates antigues, que eren en finals de juny, però Laia va néixer en festes, amb sí. La qual cosa, bueno, no pode, ja... I a més son havia pare... Son pare és un dels fundadors de Tuàrecs en el 76. El capità en l'any 95, si no m'equivoque. Això sí que ja... Bueno, vinculat. I ella sempre també ha sigut ambaixadora. Ella ha sigut ambaixadora en Rafa Castelló en el 2000. No sabria dir-te el nom, però l'any. Però, vamos, sang festera hasta la mèdula. També m'agradaria comentar que ahir va fer també l'arrencà de la esquadra de l'entraeta de l'enginy que Pirates organitzem en el Raval d'Oliva, en la plaça Sant Roc. Sempre convidem a un dels caps d'esquadra moros per a que arranqui ahir davant de tots nosaltres, i enguany va ser Laia Martínez la que va tindre l'oportunitat d'arrencar. I la veritat, bueno, és que... Ara, ahir a l'esquerra he vist, a la part de l'esquerra d'aquesta esquadra està Cristina, que estava ahir així. Cristina, clar. Ara estem nosaltres ara, ajudamos a completar esta primera... És amiga de Laia, sí. Ahí està. I darrere vindrà Lluís Gregori, que és qui es va acompanyar també ahir, estarà com a cap d'esquadra de la seva esquadra, que és la de darrere, que és la de Anques Angolides. Sí, sí, ell sempre és en aquesta esquadra. I, a més, n'hi ha que recordar que va ser l'últim capità tuare. Efectivament. I recordaven aquest moment, el capità i l'ambaixadora Cristina, en aquest moment, Lluís i Cristina, recordaven aquests moments que ja formen part de la història, de la memòria, i això ja no s'oblida. I Cristina, per repetir, no? Diu, quan vulgui jo torno a repetir. Si es poguera, sí, no? Sí. Bueno, ahí està fet el giro, de forma majestuosa, com no podia ser d'altra manera, amb les tropes mores com a protagonistes. La esquadra Gadames, mentira, el colp de l'anell, en ese traje que veiem ara per darrere, al detall. I és que, gràcies a esta retransmissió, gràcies als nostres companys, no es perden detall. Encara que no estiguen així físicament, des de casa o on estiguen, no es perden detall de tot el que està passat així en Oliva, en esta entrada mora. Ahí estan, i darrere de l'esquadra d'Anques Angolides, ahí està Lluís Gregori. Lluís. Disfrutant-ho. Un fenomen, sí. Un autèntic fenomen, persona volguda per tot el món, estimada hasta el límit en tots els àmbits en els quals ell es mou. És una de les persones més carismàtiques que avui en dia té la festa en Oliva. I, com se li veu la cara de satisfacció, sí. Brutal. Així ja és. I van seguits per una nova banda, sí. Que està sonant ara mateixa. Lloveros, ja veuen els llops, són la banda de Villalonga, que en el mateix escut tenen un llop, per això es diuen els lloveros. Així ja és, baixen l'Oigorri en aquests moments. Baixen l'Oigorri en aquest moment, sí. I estaven interpretant Xabat, de Saúl Gómez i Soler, la primera obra composada per l'autor, la primera marxa moro que va composar el 2004. I també tocaran a Benserrats, una altra obra del mateix compositor, que jo agraeix que la cabra tira pel monte, les dos porten dolçaina. Sí. Efectivament, bueno, hem de dir, m'ho està dient Pep, efectivament, en aquesta esquadra que estem veient,
està qui va ser alcalde de Gandia, David González, actual director de l'Institut Valencià d'Estadística, que ara és un moro més en la festa. Ahí per darrere, ahí, en esa fila. I ja tenim més a prop la música dels joveros, que diu Francisco Javier, perquè ve de Villalonga, no ens ho inventem. Era, m'has dit... Xabat, estan interpretant Xabat, de Saúl Gómez Solero. Saúl Gómez, un dels noms propis forts de la producció musical. Un dels noms propis forts de la música festera en general i que té molta arrel en la ciutat d'Oliva, perquè fou director de la banda d'Oliva i té moltes obres composades per a moltes quadres d'ací d'Oliva. Pues disfrutem de la que està sonant ara mateixa. Ahí està de nou el carrossa amb pares, mares, ties, familiars adults amb els més menuts de casa que estan en aquesta carrossa. Ahí veiem tal vegada un futur cap d'esquadra. M'estic emocionat perquè aquest futur cap d'esquadra és de bon meu, és fill de Manolo Fontana i de Maribel Gomar, que és la que el sosté. I la veritat és que m'estic emocionat de veure-lo. Però seguim disfrutant en directe ara mateixa. Bueno, dic, seguim disfrutant, nosaltres estem disfrutant. Esperem i suposem que vostès també, vosaltres esteu disfrutant. Quan falten 4 minuts per a les 9 de la nit i encara ens queda, podríem dir, a veure si hem començat a les 7, 8, 9, estem a la meitat més o menys, no? Més o menys podríem comptar a la meitat i voldria destacar que, la veritat, Jaume, no sé si i Javier, si coincidiu amb mi, l'estructura i estan amb... No hem vist tallons importants ni dins de les filades ni entre filades, cosa que ahir no sé si va ser tot així. La veritat que està seguint una entrada molt còmoda, molt ligera. S'està ben prou bé, no? Jo crec que sí. Sense tallons, que això el que afavorix és que la gent agraïsca, perquè la calor que està fent, vull dir, no. Tampoc és que vagin, anava a dir una expressió que no és adequada per al lloc on estem, tampoc és qüestió que vagin ràpid, però no perd el ritme, que fluïa. Al final, jo crec que s'ha de pensar en la persona que t'està veient. I la persona que t'està veient no et vol veure passar a que no puga quasi ni saludar-te, però sí que n'hi hagi una certa cadència. Bueno, ahí estem veient a Vicent Bolo, veritat? Bolo, corre, cap d'esquadra, de l'esquadra Vers. Vicent, m'agradaria destacar que enguany va fer una visita amb l'home s'ha muntat en els seus records, tots els records que té de la festa i tal, s'ha muntat un xicotet museu en sa casa, sí. i enguany va fer una visita, va convidar a tota la seva comparsa a que el visitara i la veritat que bueno, va emocionar a molta gent que va tornar a veure records i peces i que feia molt de temps que no veia. La veritat és que és un home que sempre ha viscut la festa molt... Sí, part de la història de la festa de Monos Cristians, i... Vicent Bolo, en aquests trajes oficials, recordem, de la fila, que la esquadra que va darrere, blau, amb Salvador Bertomeu com a cap d'esquadra, també amb el traje oficial, estem veient ara, la veritat.
darrere sona la música. Ara sí que està sonant Tuareg, Dani, de Vicent sí. Martí, escrita l'any 2000, que tenim que dir que fou una obra d'obligada interpretació al primer certamen de música festera Ciutat d'Oliva. I això és el buc insígnia de la fila. Tuareg. Bueno, pues com ja, ahí està. Salvador Bertomeu, cap d'esquadra, els blaus. Una altra de les persones insignes de la festa, un cap d'esquadra sempre amb aquest temple i amb aquesta templança que ja que tindre en el seu estil relaxat però elegant, amb el traje blau que un poc intenta buscar els orígens amb els tuaregs del desert que tenien el blau com a un dels seus colors fetitxe i tuaregs després de tindre el de verd com a fundacional va voler buscar les arrels en els tuaregs del desert i va dissenyar aquest traje. Pues deixem que sone la música perquè estigui damunt, ara sí, sí que són la peça tuareg. Correcte. La sessió musical Aureva. Que sona la música. Vale, ja. Ara quan passa tan comiat, després que agraïm, vale? Esperat ahir, alçat un segon que vaig a tenir sort. Bueno, ja seguim, ahir veiem ja a la abanderada de la fila Marràqueix, Ariadna Agost, que està ja baixant l'Igorri, darrere ja les primeres esquadres d'eixa fila Marràqueix. Allí estan. I mentre s'acosten fins al punt on estem nosaltres, en esta confluència, en el passeig, tenim una nova visita. Dèiem abans que en el palco oficial estan, evidentment, les autoritats polítiques municipals, però n'hi ha molta gent que ha vingut convidada. No es vol perdre este verdader espectacle a l'entrada Mora. I està amb nosaltres el secretari autonòmic de Cultura i Esports, Ximo López. Ximo, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. Bueno, encara en el so de la música, a peu de carrer que estem ací, a Maureva, com estàs disfrutant de la festa, d'esta entrada? Estic disfrutant moltíssim, perquè a més havia vingut a Festes d'Oliva, però clar, no les havia vistes mai des de l'estrado d'autoritats i la veritat és que impressiona. És més del que s'esperava? És més del que m'esperava, sí, sobretot, perquè clar, tots aquests anys de pausa, de pandèmia i tot això, patia un poc a veure la gent com se ho havia, com agarrava la represa i la veritat és que molt bé. A més, secretari autonòmic de Cultura i esposa de Cultura, així hi ha bona cosa de cultura. Així hi ha bona cosa de cultura. És festa, evidentment, però molta cultura. A la festa d'Oliva hi ha molta cultura i a Oliva en general n'hi ha molta cultura. Sí. Jo, de fet, no vull deixar de donar l'enhorabona per la recuperació de l'enginy i del palau, que és, jo crec que són dos de les joies del patrimoni d'Oliva que he vist de molt prop i que bueno, jo crec que complementen perfectament la visita d'Oliva. Ahir va ser la Cristiana, avui la Mora forma part, no?, de la nostra història com a poble, però en un context completament diferent al que va ocórrer en el seu moment, no?, en aquesta part de la història. Tornarà a repetir, se'l tornen a convidar a vindre a la festa de Moros i Cristians? I tant que sí, estaré encantat, la veritat és que sí. El que passa és que igual la pròxima vegada m'agradaria desfilar, més que estar allà assegut. Jo crec que si alguna fila me convida, estaré encantat de desfilar, perquè la veritat és que és on es disfruta. Estic davant d'un pirata, el tenim ací a Perfeuillar, està a punt d'anar-se perquè té històries que fer. Però jo no sé si fer la pregunta davant d'un pirata. Si té que desfilar, bàndol Moro o Cristià? A veure, a mi això és com ton pare o ta mare. Vull dir, jo, entre pirates i tuaregs, és entre mon pare i ma mare. Entonces, no ho sé. Espero que, bueno, igual tirem una moneda i la que caiga. La que caiga. Ho tirem a sort. Pues se ve Ximo López, secretari autonòmic de Cultura i Esports. Deixem que torni al seu seient per a continuar disfrutant tranquil·lament d'esta baixada per l'Igorri, este tram fantàstic.
de l'entrada Mora. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Bueno, seguint nosaltres, ahí està la primera escuadra. En este cas és la escuadra Malac, que té a Aitana Mañó, Marina Mañó, Aitana Calafà com a caps d'esquadra. Ahí están baixant. Bueno, en este cas, ahí están esos trajes oficials. I bueno, aprofitem, Pep, que dèiem, tens obligacions que complir. T'agraïm que hagis arrencat amb nosaltres este directe, que continuï el bon treball de la comissió de l'aniversari, a fer bona cosa de treball pel bé de la festa, perquè encara es pot fer més. La veritat és que sí, bueno, la comissió continuem treballant, continuarem després de festes i enllaçarem les festes de l'any que ve. Dir-vos que ha sigut un plaer estar amb vosaltres. Gràcies per la cobertura que heu fet a la festa. La festa, la veritat, és que ho agraeix perquè és algo que la veritat li va molt bé. Sí. I no res, vos deixo amb la resta de l'entrada, que segur que continueu gaudint. I no res, i llançar-li a Ximo, que se n'acaba d'anar el secretari autonòmic, que té el convidat per a ser pirata, per a formar esquadra pròximament en els pirates. Perfecte. Bueno, pues moltes gràcies, Pep. A passar bona festa. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres. Ariadna Gosp és la que ve llevava la banderada. En este cas, jo no sé si sabeu si és Aitana, Marina, Aina, perquè són les caps d'esquadra que tenim. La que arrancava el partidor és Aina Calafat, però jo, disculpeu-me, però no sé en este cas quina és de les tres. La veritat que no sé quina és. Però bueno, el que n'hi ha que comentar és que la Filama Raquets és la refundadora de la tercera etapa dels Moros i Cristians d'Oliva. Uh-huh. Ells van començar com a Moros del Gremio del Metal, que va ser en 1975. Dos anys després es van passar al nom de Marraquets. Ahà. Vale. Bueno, darrere estem veient, està pegant la volta ja l'esquadra Malac, darrere ja s'acosta, bueno, està en la part tercera, no?, que s'encanta. Darrere ja veiem aquesta varietat, no?, de trajes. Darrere és l'esquadra, el Xabat, amb Àngela Muñiz com a cap d'esquadra. Ahí està Àngela, en aquest vistós traje d'esta escuadra de Filar Marraques. I darrere ja comença a sonar fort la música. Són quatre dies, una obra que fou dedicar a ni més ni menys que a Salvador Mañó Fenollar, que fou un regal de la seva família per al seu 60 aniversari. I és el que ell diu, que la festa, igual que en la vida, són quatre dies. Les festes d'Oliva són quatre dies i la vida també. I és un regal que se li va fer pels moros de l'any 2020 i per fi està sonant als carrers d'Oliva de la mà de la banda d'Adoro. Bueno, ja veiem que així formació ja per a completar les imatges i anem a deixar que soni la música en primer plànol i quan ja hagi passat un poc més la banda, l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador, es presente perquè tenim nou comentarista així ocupat el seient de Pep Fenollar, però anem a descobrir-ho quan ja passe la banda d'Ador. Disfrutem d'esta peça musical. Pues ahí está ese clip de esos quatre dies. Bueno, ahí veiem. He de donar primer les gràcies a qui veu en ese cap d'esquadra, a Joan Matacots, que està al capdavant de l'esquadra Guardians de l'Essència. He de donar les gràcies perquè és el responsable de comunicació de la Federació de Moros i Cristians i ha treballat de valent per a configurar els equips de les persones que estan escoltant ara mateixa, els comentaristes, les persones que es visiten
treballa per la festa, bona cosa, i ara és el seu moment, el cap d'esquadra. Bueno, completem la família de comentaristes. Pedro Gisbert, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Masers, ahir va ser el protagonista, junt als companys i companyes, en aquesta capitania cristiana. I ara estaves en els moriscos, veritat? Sí, així és. Sempre faig l'entrada cristiana en els Masers i cristiana mora en els moriscos. Però, pues, el que dèiem, ahí està l'esquadra, guardians de l'essència, amb Joan Mata com a cap d'esquadra. Sí, ve que l'esquadra, aquesta esquadra és molt emotiva, perquè a més d'estar Joan Mata, estic veient a Nacho Pastor. És net d'un marraquets que va faltar enguany, fa pocs mesos, pare de Maria, presidenta dels Pirates. I estic veient a Nacho, es veu ara darrere de Joan, està per a més pas de punta. És molt emotiu perquè Nacho és pirata i està desfilant, sí, crec jo, en el traje de son abuelo. Se donen un abraç molt fort a la família perquè és un detall molt bonic. Moments molt especials de la festa de moros i cristians, de la gran família. I Joan, com el veu, és un artista. Quan es va a fer de cada moro, és espectacular, és espectacular. Es marraqueig, a més, és una fila molt, molt important, en Oliva, és la que més marxes pròpies té. És, diguem que és, si les festes de moros és un cos, es marraqueig són l'esquelet. I més tard, crec que vindrà el pare, estarà també per ahir. És el president, Juan Mata, el president de la fila de Marràqueix. És acceptem Marràqueix i Marràqueix, no? Sí, igual, n'hi ha gent que diu Marràqueix. Oficialment crec que és, segons el llibre diuen Marràqueix, però ells, jo al carrer sé més Marràqueix. Sí, ells diuen Marràqueix, n'hi ha molta gent que diu Marràqueix, però jo els dic Marràqueix. Si ells volen que es diguin Marràqueix, jo dic Marràqueix. No tenim mania. No, no. La qüestió és fer la festa, i ahí veiem. No sé quina és de totes, l'esquadra és, bueno, la filada que veiem darrere. Sí, l'esquadra que estem veient ara, que ho ha passat en aquests moments, és Joan Mata. I la de darrere, en aquest cas, seria la de... Zawa Marraquís és el nom de l'esquadra. Jo crec que ella és Raquel, eh? Jo crec que Raquel. És que tenim a tres caps d'esquadra, anem a anomenar-les, Maria Mascarell, Raquel Llopis i Pilar Gavilà. Apostem per Raquel. Jo crec que és Raquel. És Raquel, Raquel Llopis. Confirmat, Raquel Llopis en aquests moments. I la banda seria... I darrere va la banda. La banda és la Societat Musical La Tropical de Benigànim i es està interpretant un clàssic d'entre els clàssics, ni més ni menys que Els Berbers. Una obra que té molta història i es pot sentir a qualsevol festa de moros i cristians i sempre, com esteu veient, un ritme pausat, molt tranquil, però que d'ací un moment veureu com pegarà un fort esclafit. Ai, subidón. I va pujant poquet a poquet, però quan ja el dones compte ja estàs en la cresta. Són d'aquests ritmes que van, va posant els pèls poquet a poquet. Correcte. La pell de gallina. Correcte. Pues anem disfrutant d'aquesta banda sonora, de conforme va pujant el ritme, en aquest moment, amb esta esquadra, Agua Marraquís, amb Raquel Llopis, que la veiem en la imatge. Este event, esta esquadra estrena el turbant, se l'ha fet nou enguany i la veritat que ha quedat super, superbé.
Bueno, seguir disfrutant d'esta fila a Marràqueix, que tenen, segons el número oficial, el llibre de la festa, són 180 membres els que conformen esta fila a Marràqueix, que es va crear, segons les dades oficials, són el 1975, es va fundar esta fila Marràqueix. Seguim disfrutant nosaltres de la festa d'este directe. De moment podem fer un balanç positiu, deia que va a bon ritme. Esteu disfrutant bona cosa, la música està a l'altura del que es mereix la festa de moros de cristians. A veure, ja només mirant el nivell del llistat que n'hi havia, jo ja sabia que anava a sonar tot molt bé, però clar, una cosa és dir-ho i altra cosa és eixir, i està sonant, per mi, musicalment està tot prou espectacular. Ah. Jo no sé, Francisco Javier, bueno, estem veient així Vicent Mañó, també, qui no coneix a Vicent Mañó, no? En este cas, també està compartint, en este cas, aquesta esquadra, el Hudud, crec que es diu, amb Juan Mata Parra, que és el president de la fila, pare Joan Mata, el que veiem abans també com a cap d'esquadra. No el reconec en quin punt de la fila, crec que és el de la dreta, no? El primer de la dreta pot ser. També està l'esquadra de darrere, és un MSI Cádiz, que està Manolo Arnal, com a cap d'esquadra, que compartís amb Salvador Mañó, Vicent Mañó i Ferran Escrivà. Bueno, ahí estan aquestes dues esquadres que acabem de nomenar, el Hudud i l'MS i Cádiz, compartint aquesta imatge, baixant-lo i gorri. Darrere de l'esquadra, perdona que el talli, Dani, ara estem veient a la contrabanda de Benirredrà, que és la banda oficial dels Marràqueix. Una banda que es va formar fa poc de temps d'un grup d'amics que van eixir de la banda de Benirredrà. Bueno, però que veiem, en aquestes dues esquadres que venen ara, tant en el cas d'esquadra com en els components de les esquadres, n'hi ha molt de pes, n'hi ha molta gent històrica. Només llegir els caps d'esquadra que estan en les filades, sí. Què tens que dir? Salvador Mañó, Manuel Ornal, Vicent Mañó Fenollar, Ferran Escrivà, Joan Mata, res que dir, és Champions, això és lo més de lo més. La Lliga Superior. Lo més de lo més. Ahí està Vicent Mañó. I Salvador Mañó, de darrere. Com dius, ja. Pedro, un mític de la festa. Sí. Adem. I parlàvem de Saúl Gómez Soler, està sonant a la mar, que la va composar per la capitania de Marràqueix de l'any 2018, que li la va dedicar a Vicent Tercero Gea, que era el capità d'aquell any. Pues disfrutem en estos moments de la música. Hi ha que dir que d'aquesta obra fou un regal de la família per al capità i fou estrenada en el seu moment per la banda de música d'Oliva.
I a la mar simbolitza, no se'n recordareu, de la capitania del 2018, que el capità va ser en un vaixell. Per això aquesta obra simbolitza tot aquest apartat de la mar i és una peça espectacular, acompanyada també, com no, de dolçaina. Bon, al final, bona música, bones esquadres, bosques d'esquadra. Sí. Estem esperant la carrosseta dels xiquets i acte seguit esperarem a Salmoravich, la filial que va ostentar l'última capitania Mora, en la qual pues, direm la carrosseta dels xiquets. El futur, com estàvem dient abans, ahí el tenim, en l'alegria, perquè alguns no hauran mai disfrutat d'aquest moment amb aquests dos anys de paró i estan al millor vivint els seus primers moments en la festa dels morts de Cristian d'Oliva. A més, ahir vaig poder disfrutar jo de l'entrada cristiana, avui he disfrutat de l'entrada mora i es pot dir que ha sigut increïble com la gent ha respost a la tornada de les festes. Hi havia ganes. N'hi havia moltes ganes, el públic ho ha omplit tot de gom a gom, els balcons, l'aplaudiment era molt fàcil. Sí, sí. Només feia falta un gest, una sonrisa, fàcil, la veritat que teníem moltes ganes. La gent parlava de la calor, però la calor no era un impediment perquè ahir Oliva era al carrer a omplir els carrers, perquè era un sentiment que tota la gent tenia ganes de tornar a escoltar el soroll, de tornar a escoltar a la gent al carrer i, com no, d'eixir i disfrutar d'una festa que, la veritat, ens dona molta vida. Molt bé. Jo, la paraula que donaria, que descriu el que va passar ahir, per lo menos en el que jo vaig viure, és emoció. Sí. Jo vaig tindre en la meva esquadra un parell de components que van arrencar a plorar en el moment que vaig eixir del partidor i, fins que no va acabar l'entrada, no vam parar de plorar. No ho crec. Va ser increïble, molt, molt, molt emotiu, molt emotiu. Jo m'ho crec perquè és que només d'arrencar els primers ritmes a uno se li va borronar ja la pell i dir ja és de veres, perquè han passat per moltes èpoques de dir a lo millor l'any que ve sí, és possible que el 2021 i al final diem no. Però és que ara sí, hasta que no vaig veure jo ahir ja tot muntat, jo vaig dir ara sí que sí, ara sí que anem a eixir i anem a baixar-lo i gorri. Bueno, escolta, aprofita aquest moment que n'hi ha un poquet de sinà que veiem que ja baixa una altra fila, el Moravitz, crec que és la cinquena fila que ve. Pues ho ha preguntat abans a vosaltres, però Pedro no ho sap. Si véssis fer una piscina o un spa en casa, vés a l'Héroe Merlin, perquè estan ara en un 45% de descompte. Entonces, aprofita el moment ara perquè arriba l'estiu a l'Héroe Merlin i a més, ahí tenim una gran varietat de ventiladors i aires condicionats, així és que podem disfrutar de l'estiu amb els millors conjunts de jardí i piscines, tot en l'Héroe Merlin, aprofitar ara aquest 45% de descompte. I també estic comentant que, de fet, ja han vist alguns trajes d'alguns festers de la que ja han desfilat, que portaven trajes de Festa Oliva, que és l'empresa especialitzada en esquadres especials de moros i cristians en la localitat d'Oliva. Podem anar a visitar la seva exposició amb trajes i complements per a la festa, i és que en Festa Oliva tenen tot el que necessitem per a la festa de moros i cristians, des de gilaves, bolsos, indumentària. Ahí veu el telèfon en pantalla, 677-977-443. I ahí dalt veiem a les que teus companyes, a Rosana, que era la Rosana Capitana, Cristina Ambaixadora. Cristina Ambaixadora, ahí estan. Es veu a Marc, que és la filla de el abanderat de la Federació, Guillem Martínez. Òscar Prieto està, i ja l'alcaldessa d'Olea. Però bueno, ahí estaven elles desfilant i avui ja més tranquil·letes, no? Si em permetiu, voldria fer un incís, perquè volia felicitar a la policia local d'Oliva, perquè ahir vam tindre un problema molt gros en l'entrada, que quan anava a arrencar l'entrada cristiana, nosaltres no teníem més bous per tirar de les carrosses. Correcte. Sí. El camió dels bous estava en un atasc a l'entrada d'Oliva, li ho van comunicar a la policia local i en 10 minuts ens van portar el camió al partidor. Van obrir el camí. Però això va retrasar la... Molt bé. Clar, estàvem ací i ja fa rato el tro, són les 8 i 6, 5, 7, 8... Molt bé, jo vaig anar a parlar en els organitzadors, vaig dir que retrasar en 10 minuts perquè no tenia més bous per donar eixida. I voldria felicitar-los perquè la veritat que es va emportar... Ahir n'hi ha una gent, sempre peu del carrer. Doncs ara que tinc l'oportunitat i està sentint molta gent, de la meva part, moltes felicitats, molt bon treball. És d'agrair que ho digues, perquè ningú es va enterar de res, eh? Ningú es va enterar, però vam fer un treball impressionant, impressionant. Escolteu, repeticions. Estos són moments que varen viure ahir
en directe en esta de Wii, perdón, de Wii, no hay de Wii, efectivamente. Imatges de Wii que ya son parte de la historia de esa primera parte del que me porté más tarde, ese crit, fantástica, no, esa imagen. No me estés que borre las cares, los ulls, el sonriure, sí, la emoción, es increíble, es increíble. Moments de Wii, encara es queden més moments per viure en directe i dona gust, no? Ja són, això són pàgines de la història, sí, de la festa de Moros Cristians. Paco Uber, un històric de la festa, un històric. Sí, ahir, també ahir. Ahir mos van ajudar moltíssims els Mudéjars, mos van ajudar a portar el boato i agrair-los també ara que tinc l'oportunitat. Sí, això la veritat que és d'agrair perquè tant avui que és l'entrada mora, en la capitania mora, en aquest cas, pues són els cristians que qui ajuda als moros. Però ahir, que va ser la capitania cristiana... Els Mudéjars mos van tirar una mà. La veritat és que sense ells hauria sigut molt difícil muntar el boato que vam muntar, perquè era molt complicat, n'hi ha molta música, era molt complicat. Sí. Ahí estem veient ja la cinquena i és la fila que va obrint el camí a la capitania d'enguany. Però de moment ara hi veiem filà Almoràvits, la seva banderada en primer plànol, Paula Amorós. Ella és la que va obrint el camí d'aquesta entrada dels Almoràvits, que són una de les sis filades que conformen les tropes mores. Bueno, després, més endavant, ven dos esquadres i n'hi ha una banda que crec que és la banda oficial de la fila, no, Francisco Javier? Sí, la Societat Lírica Musical de Benissa. Estem parlant de que acompanyen els Almoràvits des de fa prou de temps i estem veient els que foren els últims capitans abans de la pandèmia. Que jo li feia de broma a Miquel Lletges, li vaig dir, al pas que anem seràs el capità eterno, perquè això no n'hi ha mans, sí, però per fi ja es pot llevar el càrrec damunt. Era això, ja el puc assegurar, que Miquel no té problema en això. No, això no té problema. Bueno, i crec que ja tenim ahí en imatges, esta és el típic nom que dic, antes de dir-lo en igualtat, he de llegir-lo, Almanianarum, crec que és el nom, i el cap d'esquadra, perquè tenim tres noms, Salva Frasquet, Marc Cardona, Héctor, deu ser Héctor Robles. En aquests moments, aquí pillem com a... Jo crec que és Marc Cardona. Ahí està. Que, si no m'enganye, és fill de l'ambaixador. L'últim ambaixador que va entrar és el Moràvits. Sí, correcte. Bé, tot queda en família. Membres, diversos membres d'una mateixa família. També fantàstic el traje que porta aquesta esquadra. Sí, veient-lo és molt paregut a sa mare, Anabel. Ahí està, Almanianarum és l'esquadra, la primera esquadra de la fila Almoràvits, una fila que segons el llibre oficial de la festa d'enguany es va fundar en 1993 i està formada per 74 membres i està presidida esta fila per Juan Sánchez i hem vist a Pablo Amorós com a banderada. Ahí està la gent aplaudint. Sí, la veritat que és una fila jove, diu de lo que capen els moros, perquè crec que és, llevant dels taifes, que és la més jove, aquesta és l'anterior. Però ja portem cinc capitanies fetes. La primera la vam fer en el 97, que jo vaig ser ambaixador, me'n recordo per això, i va ser la primera capitania que vam fer ells. I encara que sigui jove, dins del que cap, la veritat que som veterans dins de la festa. I ahir és el que ha dit Pedro, això és el fill de l'ambaixador, el Mañano, el Mañanet. Sí. El traje és espectacular, tant el de davant com el de darrere, sí. L'efecte de la dentadura que té, no?, en el davant. Molt bonic. En el moviment. Ja va dir, ara ja, el bonet tant per darrere, ahí està la imatge. És que un traje... lluís més quan te'l veus en l'esquadra que quan te'l veus individual. Tu pots veure un traje individual i no dir-te res, i quan veus l'esquadra... Sí, però els colors són els colors... Són els colors de Almoràvits, molt bé. Ahí veiem, perquè aquesta esquadra, fundaors, té a Laura Rodríguez i a Carla Canet com a esquadres. Ahí veiem... aquesta esquadra...
d'or. No l'he vista, però... Crec que és Laura. És Laura, Rodríguez. És Laura. El que diu Jaume té raó, els dos trajes, és veritat, que crec jo que han buscat l'identificar-se en els colors de la fila. Així és. Bueno, ja s'acosta de Benissa, veritat, la banda. Sí, estan interpretant Rompería Chimo de Francisco Valor i Llorenç, una obra dedicada a una botiga dedicada als trajes de monjos cristians, que es diu Rompería Chimo. Ahí está, pues esta es que sonen. Quadra infantil amb Mireia Ancio com a cap d'esquadra, segons les notes que tenim, en esta fila Almoràvits. Els joves, estos ja estan en edat de, com veuen, de no anar en carrossa, estos ja s'han de guanyar la desfilada i van ja fent múscul per a continuar la festa any rere any. I ja veuen quina actitud tenen, no?, per anar desfilant. M'encanta veure els xiquets, sí. I en els desfiles, en els entralls. I jo soc partidari de que isquen, de que participen. Posar-los en algun lloc, a més no residual, sinó donar-los una miqueta... Protagonisme. De què això és, de què ells se senten... Perquè al fill i al cap és el futur de la festa i n'hi ha que inculcar en la festa. Ahir el meu fill major desfilava en la meva esquadra i el minut, encara no té edat per desfilar, va vindre a abraçar a son pare i al seu germà que eixien en la esquadra, i estava demanant que quan podria eixir ell. Això és molt important, això és futur. I a més, qualsevol xiquet d'edat tan primerenques, tu la molles a un carrer que veu que hi ha tanta gent a la dreta, tanta gent a l'esquerra, i el primer que faria, més de quatre, seria arrencar a córrer, o amagar-se, o es començar a plorar. Així veiem, per exemple, estos xiquets que veiem en aquesta carrossa infantil, que estan disfrutant, estan com si estiguen en casa, sentats en el comedor o en el sofà... Jo crec que el que més està disfrutant és Pepe Bosca. Ha sigut morisco, ha sigut... És fundador de Almoràvits, és un històric de la festa, també sí. Ha sigut capità. Una història de la festa, és molt bona. Històric. Sí. A més, que la viu. Jo crec que inclús ha sigut president de la Junta Central de Moros i Cristians. Sí, ha sigut president, sí. Bueno, ara veiem per la dreta i esquerra la quantitat de ventalls la gent, perquè fa calor. Fa molta calor. La veritat és que ahí veiem que va molt bé el ventall. I de fet va ser un dels promotors en el tema del desembarc, de fer els barcos o les barquetes per fer el desembarc. El desembarc, si no estic jo enganyat, la primera vegada que es va fer el desembarc és quan jo vaig ser capità en el 93. No, va ser un any antes. El 92. Però els barcos, jo estava en la Junta, i ell va ser un dels que va treballar perquè es poguera fer. I la remodelació del castell actual d'ara, l'ampliació del pis que es va fer baix, ell va ser també un dels promotors que va fer de que es... Bueno, va fer, no, va poder fer de que es poguera fer. Sí, és una persona que li agrada, ho viu. El rock, i així l'ambaixador, Manolo Aracil, acaba d'eixir. Així és que d'ací, abans de mitja hora, ja es començarà a baixar la carrossa de l'ambaixador Manolo Aracil. Quina cara de felicitat té, Pepe. Sí, des de luego. Estem parlant ara, Francisco Javier, dels orígens, de les primeres veces. Tu recordes la primera desfilada teua en la entrada de Festa de Moros i Cristians? Quan va ser? Va ser en la banda Benredrà, que l'acabaven de fundar, i es va cridar la fila, si no, a mi m'estic equivocant, perquè ja fa molts anys, la fila Jaume I. Però ja fa molts anys, no? Doncs pues encara era quan els moros i els cristians eixien el mateix dia.
i siem de, del recorregut que no tocava en la carretera nacional. O sigui, estic parlant de les Monges Clarisses. Sí, de Monges Clarisses, correcte. I es feien dos entrades. I es van fer doblar, que en aquell entorn jo recordo que el Capità Moro entrava a les 12 de la nit. Sí. A les 12 de la nit? A les 12 de la nit. I el diumenge tornàvem així. Correcte. Sí, sí. Era sí. doble dos entrades. Però què recordar, la del diumenge, les centrals del diumenge eren molt més fluixes. Era més fort i sí, més light. El divendres, sí. Ahí està la carrossa que ja s'allunya en fila, la que és el tram del passeig. I ahí veiem Pepe Robles, que compartix aquesta figura de cap d'esquadra amb Miquel Lletges, però en este moment estem veient a Pepe Robles en la seva esquadra al Morabitum, amb el traje oficial, que ahí está ese dorat i ese negre que identifica els almoràvits. Miquel Lletges, el veiem el segon per l'esquerre. Però en aquests moments el cap d'esquadra és Pepe Robles. També ahí fent partíceps a la gent que està còmodament veient, seguint en directe, ahí a peu de l'avinguda de Loigorri. I després ja va sonant de nou la música. Sí, esteu sentint La Tona. La Tona. La Tona, dedicada a Miquel Lletges, que la va composar, com no, Saúl Gómez Soler. Ja t'ha dit que té molta vinculació en Oliva, però és que totes les obres que podem dir que t'han fet els últims anys les porta el seu nom. Ah. I si no m'equivoque, La Tona és el malnom de la família de Miquel, i va ficar La Tona. I és l'obra en la que va desfilar l'any de la Capitania del 2019. La veritat és que dona gust, no?, comptar amb aquests comentaristes, amb vosaltres, que doneu, aporteu, no?, sumeu aquestes dades, no?, aquesta informació, aquestes curiositats. Mentre estem veient aquest traje oficial, no?, tant que identifica els almoràvits, ja veiem per davant i per darrere, en aquest disseny, en el xaleco, en el fajín, no?, que porten els almoràvits, ahí està. Esa imatge tan emblemàtica que es diu, sí, tu eres dels almoràvits, efectivament. Pepe Robles té el seu paper de cap d'esquadra. I deixem que soni la música, La Tona. La passió musical cultural de Teulada. Ahí està. Comença ja a baixar, comencem a desvelar el secret ben guardat, que és ese boato de la Capitania Mora, en la mateixa expectació que es van crear ahir els basers amb eixa Capitania Cristiana, i avui venen taifes, capitals moros. De segur que faran un espectacle inolvidable. Perquè n'hi ha molta gent que viu molt la festa i segur que ho tenen preparat al mil per mil. És més, esta capitania toca a mi una miqueta l'ànima, sí, perquè jo soc fundador d'Estaifes també. Entonces, jo vaig desfilar, si no recordo mal, els dos primers anys en ells. I en l'esquadra de Sergio Banyús compartíem el cap d'esquadres i tinc molts amics en esta fila, i em fa molta il·lusió estar així i comentar lo que estan fent, i de segur que m'emocionaré moltíssim. Està la meva filla que eixirà, té que ser molt, molt, i de segur que ho tenen preparat al mil per mil, mos sorprendran segur. De ben segur, estem esperant ja, no? Bueno, mirant l'hora, perquè
ara mateix ja són les 9:38, perquè estava la curiositat, feia el comentari abans que tu vingueres, Pedro, que ahir tenim a Lluís Gregori comentant, i porta tatuat 22-22, que diu que era l'hora en la que baixava si a l'Oigorri davant del palco les 10:22 com a capità. Resulta que ahir Rosana arribava sí a les 10:22. Entonces van dir la saga del 22-22. No sé, avui, si passarà el mateix tot, amb Susana. Tot, mira, diguem que muntar un boato, tot depèn... el secret del boato és que tot vagi lligat. Al final, tu no pots ajuntar molt els blocs perquè no solapen les músiques. Però si el boato va lligat, jo crec que les 12:22, 12:30, 12:40 màxim, sí, és una bona hora. Bueno, sol marcar-se, bueno, estem veient a la banderada de la fila capitana Taifes, Llum Narváez Gregori, que està vestida, porta un traje de Festa Oliva, ja sabeu, aquesta empresa especialitzada en esquadres de les festes de moros i cristians d'oliva, que també podem visitar la seva exposició i allí trobem des de xilaves, hasta bolsos, indumentària, ahí veu en el telèfon. Especializada en escuadres. Escuadres especials, Festa Oliva. 677-977-443. A on? En Oliva. Complements i tot el que puguem necessitar per als moros i cristians. Ahí està, Llum Narváez amb traje de Festa Oliva. Ahí està també un maquillatge fantàstic. Espectacular. Que acompanya l'espectacularitat de tot el conjunt. Espectacular. Segur que mos sorprendran perquè esta matí he estat jo en ells. Ha estat en la seva cabina, hem estat xerrant un rato. I per lo que m'han dit, tinc moltes ganes de veure-ho perquè té que ser l'espectacle. Bueno, darrere ja veiem a les xicones màster, és el ballet infantil Màster Ballet, en aquest element d'un minaret que està arrastrat, que ja és el primer element que deixarà bocabadats als... I ese sol ser el ventall en el que fa l'explicació, no?, dels diferents elements del boato. Molt bé. Lo que sol fer el boato al final, lo que explica és, o lo que s'intenta és fer una història, explicar-ho, el motiu, el per què hi sent un element darrere un altre. I això és un tríptic, crec que és un tríptic explicatiu. Sí, i funcional, perquè és el detall que t'han donat un ventallet en l'explicació i l'estructura del boato, que està molt bé que la gent entenga què està passant davant dels seus ulls, perquè moltes vegades dius, i per què? I està molt bé que sigui una explicació detallada d'una història interna que du el boato. Sí, és perquè entens i valores el que estàs veient i damunt t'agraeixes de dir, pues, estic entenent tot el que està passant, molt bé, efectivament. Que no és un espectacle darrere un altre, sí, sense lligar no i sense no, no és tot gratuït, té una raó de ser. Això és. Això porta molt de temps de fer-se. I molta faena. I molta faena, i molts guions, i moltes idees, sí, i baralles. Ahí veiem a xicos i xicones del ballet, Màster Ballet, ballet infantil, que la veritat és que arranca molt bé a este boato per darrere de la banderada, Llum Narváez. Ahí està, animant al públic. A més, la música, jo no me l'esperava, vull dir, no és la típica marxa mora, no és... Sí? No, és no ho sé, com si fos una música més festiva, més... Sí, més alegre i més... M'agrada, m'agrada. Sí, sí. M'agrada. Ahí està la diversitat musical. A veure, jo no sóc partidari moltes vegades d'utilitzar el MP3, però en este cas, per exemple, n'hi ha una narració que està fent una explicació i pel que està fent-se i està quedant, està molt bé, està quedant molt xulo. Escoltem esta llegenda. ...que vos deleitarà amb la seva magnificència. Prepareu-vos per començar un viatge on els vostres sentits s'impregnaran de tot allò que els nostres avantpassats ens van lligar. Els perfums més penetrants i embriagadors vos transportaran a llocs exòtics, dels que heu sentit parlar en mil històries i llegendes. Els moviments de les més velles ballarines vos encisaran amb les danses més hipnòtiques i cautivadores que mai hauran vist els vostres ulls. Apreciareu el tacte de les teles més delicades i fascinants portades del Llunyà Orient, travessant la fascinant ruta de la seda. Benvinguts ciutadans d'Oliva i dels voltants. Passeu i gaudiu de la caixeria Taifa. Fantàstic!
Fantàstica explicació. Passeu i gaudiu. És el que estem fent així en directe, amb aquesta música tan, tan espectacular. Màster Valer està animant i molt a la gent d'aquesta música, mentre ja estem veient espectacle de cavalls menorquins. Ahí estan, clar, el cavall, que no falte. En un boato. Jo sóc un enamorat dels cavalls. M'agraden molt els cavalls en les entrades. Crec que donen, a més de molta categoria i molta vida a l'entrada, és un element que jo crec que no hauria de faltar mai, perquè és un element diferenciador entre les esquadres i que evita que les bandes es solapen. Sí. Ahir ho vam veure, que a l'entrada cristiana també van haver molt element de cavalls, que va ser espectacular, i crec que avui anem a veure més espectacle en uns animals que són preciosos, la veritat. Bueno, estem veient, continuem veient aquest espectacle dels cavalls menorquins, un altre element del boato dels taifes capitans moros. Sí, ara veurem l'esquadra especial que realment ho porta, fa de cada esquadra Toni Alemany, fill del president actual de la fila Taifes. Jo no voldria enganyar-me. És un plat molt, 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 molt vistós des del que es veu des d'ací. I el cap batedor, Pedro podria comentar alguna cosa sobre ell. Jo no voldria enganyar-me i m'arriesga que Manolo Arnal em pega algun calbot, però jo juraria que cavalls menorquins no són. Els cavalls menorquins són cavalls negres. Sí. Mai han sigut tordos o blancs, que és com és més es coneix la gent. Però bueno, han vist un repàs de doma que ha fet el ginet espectacular. El cavall molt ben posaet, molt ben domaet, molt elegant, molt elegant. Ahí están, disfrutant ja del boato de la capitania mora Taifes, que han estat esperant molts anys. Ahí estan aquests moviments fantàstics, no? Sí, super, super elegant. El genet se li veu molt, molt tranquil, el cavall també, es veu que no força res, molt natural. Molt bé, molt bé, molt bé, res que dir. Ahí està, i el que dèiem, que no és qualsevol cosa aconseguir aquests moviments. No, això és dificilíssim, és molt difícil, perquè tu pots... si ja és difícil fer-ho en una quadra que no tens soroll, no tens públic, no tens colors, no tens... els ventalls mateixa que estan menejant-se, sí. Música, pues fer-ho enmig del carrer es multiplica per 10 o per 20 la dificultat. Jo així t'ha fet moltes vegades de cabo batidor i la veritat que és molt complicat i du molta faena, però bueno, és molt gratificant. Efectivament, veient el resultat és més que satisfactori. Ahí està, ja ha enfilat, ha deixat ja l'avinguda Eloi Gorri, este cap batidor amb els cavalls, i ja passarem al següent element. Ahí estan. Va darrere, ja es comencem a veure darrere d'esta peça, que veiem els dos festers de Taifes, veiem ja a l'esquadra, ese batalló, no?, amb Taifa de Muntasir. Darrere de la imatge veiem al fons, és Toni Alemany, el que estàveu comentant, el cap d'esquadra. És un batalló que està format per unes 40 persones, que són els joves de la fila, i ese batalló que veiem al fons representa la protecció de l'alcaisseria, en aquest cas. Són les raons de ser del boato, que ha estat confeccionant Taifes i ha hagut d'esperar un parell d'anys fins a este 2022 per a ja posar-lo en escena i que nosaltres disfrutem. N'hi ha dues maneres de veure-ho. Esos dos anys que hem tingut de paró, n'hi ha dues maneres de veure-ho. Si ho tens muntat i ho tens tot lligat, és com si digueres, ho tinc fet i el que necessites és traure-ho al carrer. Sí. I l'altra manera de veure-ho és, ho tinc tot lligat, però vaig a veure si li puc pegar alguna volta més. Tinc temps per pegar-li alguna altra volta més. És com allò de qui escriu un llibre
i no ve mai el final de si jo poso una data, no pares de refer, de refer, de retocar, de retocar, no, hasta si hem arribat. Hasta si hem arribat. Podríem estar contínuament fent. Ahí està, Toni Alemany, que és el vicepresident de la FILA i és membre de la Junta de la Federació de Moros Cristians d'Oliva. També molt, molt original, no?, la imatge que estan donant. Ahí n'hi ha molta faena, veig jo, perquè maquillatge, el traje és espectacular, com veieu, jo es veig pràcticament a tots iguals. Sí. Vull dir, ahir n'hi ha un treball molt, molt gran. Si tinguem que buscar algú en concret, està la cosa difícil. Sí, estava intentant diferenciar algú, però es ve que tots iguals. Crec que és més fàcil el joc de buscant a Willy que buscar algú, trobar algú en esta, en esta fila. Ahir n'hi ha un curro de maquillatge terrible, o sigui, és tot. És que no, jo no reconec a ningú. No, no, és que van tots com si foren iguals. Sí, efectivament. Impressionant. Ahí està. Bueno, i com deu ja, és un no parar d'esquadres. Estem veient ahí darrere la esquadra, estem disputant en primera fila de Taifa de Muntasir. Després hi ha una plataforma restada amb armes. I aquesta esquadra que deia que està formada per unes 40 persones. I es veu, no?, en la imatge, les esquadres que estan formant, estan baixant l'Oigorri. Clar, aquestes 40 persones estan en el mateix grup. Ja queda poc per veure com farà el canto per a girar i seguir en el tap del passeig. Sí. Això del batalló és una forma de desfilar, a mi particularment m'agrada molt, perquè vull dir, el que passa que així en Oliva les... Així en Oliva de batalló només han fet els pirates, realment. Sí, nosaltres vam entrar ahir un xicot de batalló, però no ho dia ja, però ho dic en diguem, com element de desfilar de la pròpia fila, vull dir, el que passa que si en Oliva les filars no són molt nombroses, però jo tinc amics en Elda que justament el cap de setmana han vingut ací a Oliva i en Elda poden desfilar fàcilment 10 esquadres en una banda, van pegadetes a un metro, van en 10 cas d'esquadra i la veritat que jo puc dir, Javier, visualment és molt bonic. Sí, a veure, a mi m'agrada molt quan va tot compacte. Molt. Quan va tot compacte, tant música com festers, va en un bloc, perquè sempre he dit, la foto des de dalt és espectacular. És impressionant. I quan anem tots al mateix pas, a mi ja se me fica la pell de punta. Inclús veus les espases com van volant entre les esquadres i veus que les espases van... Si damunt els festers que últimament ja fa uns anys ja es menegen en els forts i els crescendos de la música del cap d'esquadra ja és, vamos, espectacular. Bueno, estan ja estant ahí creant encara més ambient, no? Sí, pareix que tiene confeti i ho fan més espectacular. La veritat que és bonico. Efectivament, fa que lluïsca encara la imatge. Jo, de més segur que en casa estaran meravellats en la fantasia pura, no?, que suposa esta desfilada, este boato que estan oferint-nos els membres de Taifes, que estan ja exercint la seva capitania, perquè Olivas d'ells, Olivas dels Moros, en aquests moments se ho han guanyat arribant des de la mar, altes hores de la matinada, i ja estan desfilant triomfadors en els carrers d'Oliva. Esta imatge és espectacular, el que parlàvem abans. Sí. Estàs veient una esquadra darrere una altra. Com blau. A mi m'agrada molt. Darrere podem dir que està sonant una de les bandes de música més antigues d'Espanya. Estic parlant de la primitiva d'Albaida, El Gamell, que segons les bases històriques data els seus inicis del segle XVI. I és una de les més antigues, junt a la banda de Llíria, per supost, d'Espanya, en la Comunitat Valenciana, per supost. Jo advertisc a la gent que la capitania té un nivell de societats musicals històriques que anirem dient prou gran i prou bonico. Hi ha molt de nivell a la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. Ahí està el moment que està travessant el palco de les autoritats. Està girant ja ese batalló i el confeti que torna a llançar-se. Van de 6 minuts per arribar a les 10 de la nit. Jo crec que no hem escoltat el tro de la insígnia de la capitana, no l'hem escoltat encara, crec. Jo crec que no. És
sí, el tros sí. El de la capitana, no. El de la paseadora sí. El de la capitana encara no existe. El de paseador sí, ya está de camí, Manolo. Això vol dir que encara es queda per a disfrutar. Indumentària al detall. Els trajes impressionants. I ara s'acosta la primitiva. La vella. Estan interpretant Xabat, que ja l'hem escoltat abans, de Saúl, Gómez i Soler. Com podeu veure, és una banda menuda, valga la ironia. Sí. Estem veient ja formacions grandetes. Ahí està. I la gent de casa recomana que estiguin al tanto perquè hi ha una sorpreseta de quantitat de músics al final. Del boato, sí que de partit, de presents, es veiem, i és que a Saipe se'ls agrada que sí que es participen activament de l'entrada, ahí es veiem. Reparteixen presents als espectadors, són xicotets sabonets de perfum en forma de rosa dins d'una bossa dorada, que és la mercaderia típica de l'alcaiceria. Sí. Ahí estan, un bon detall. És una manera d'interactuar amb la gent, amb el públic. Estem veient que les persones que van davant de la carrossa d'armes està la dona de Sergio Pañuls i la filla de Sergio Pañuls, Eva i Inés. Sergio Pañuls és un membre fundador de la fila Paifes. En la imatge és la que hi ha a la dreta. Anaven abans. Anaven abans. Ahí estan els que van repartint els sabonets. Per tindre aquest detall en el públic. És un element típic del que representa aquest boato, amb aquesta carrossa autònoma, amb el xiquet repartit aquests presents. I per darrere ja veiem un grup de teatre fartullit, que els veurem perquè ja estan agarrant aquesta carrossa. És un grup de teatre local que, amb un toc d'humor, van seguint a esta carrossa. Amb un toc d'honor, ahí es veiem la part baixa de la imatge, que van d'un costat a l'altre perquè no paren, estan dirigint-se al públic, van representar l'entreteniment que s'oferixen dins d'aquesta zona de l'alcaiceria. Ahí estan dirigint-se ara al palco. Veient-lo ja conforme el veig des de junt, jo crec que el cap d'esquadra és Domingo Cots. És com si fos un germà meu, hem estudiat junts, hem viscut junts pràcticament des que érem molt xicotets. Tant ell com la seva germana Cristina som com si fos germans meus. I calculi jo que aquesta esquadra, quasi tots, seran fundadors de la fila Taifes. Domingo és fundador de la fila Taifes i sempre ha fet de cada esquadra la fila Taifes. Ara els volem arribar, que van seguint a aquest grup de teatre que fa fet... Ahí està. És Domingo, és Domingo. És inconfundible. Domingo Cots, l'estrena del traje. Domingo Cots, hem de dir que també el traje que porta és de Festa Oriba, ha fet una bona elecció per a lluir, ha optat per aquesta empresa especialitzada en esquadres especials que té els seus complements, allà podem trobar, veure la seva exposició, complements i tot el que necessitem per als mossos cristians. També
Cavalcades de Reis. Ahí veuen el telèfon, 677-977-443, ho tenim en Oliva. Diem l'esquadra Taifa de Mujahid. Domingo Cots, que és l'encarregat de dur a bon terme esta esquadra que forma part, recordem, del Boato de la Capitania Mora, la fila Taifes. Ahí està, Domingo. Ho viu també. Sí, estratges per lo que veig, molt, molt, molt bonics. I el que estàs sorprenent més és el nivell del maquillatge, perquè es conec a quasi tots, però em costa diferenciar-los. Està Domingo, veig a Pepita, veig a Dani, veig al fill de Domingo, que és el que està darrere, la mateixa Jordi, Baltasar, però el nivell del maquillatge el veig superior, vamos, perquè es conec i em costa diferenciar-los. Per a mi, felicitats, molt bon traje i molt bon maquillatge. Bueno, estem nomenant a la... que estem en traje amb la col·laboració de Festa Oliva, que és aquesta empresa local que estem nomenant, dedicada al món de la festa, que és propietat del membre Taifa, Sergio Banyús. Com estem comentant, una de les esquadres tradicionals de la fila, que no s'ha perdut mai una entrada. Són tots, per lo que veig, quasi tots són fundadors o fills de fundadors. Des del primer any, vamos, Domingo és un històric també de la fila Taifes. I darrere està sonant cada uno en la seva faena i jo estic així esperant que passi ara la Societat Musical Primitiva de Palomar, una de les bandes centenàries de la Comunitat Valenciana, que estan interpretant El Moro del Cinc, escrita l'any 1954. Com disfruta. No, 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 és que no es pot transmetre en paraules el que sents quan estàs allà baix, quan és la banda darrere, quan el públic està aplaudint. És impressionant. Una marxa molt tradicional, de veritat. Aquesta marxa, la veritat, tradicional i antiga, és de les més antigues. Com ha dit, està estrenada l'any 54 per al Coll, per la banda, fou estrenada per la banda del Regimiento de Infantería de Vizcaya, de l'any 54. Estem parlant d'una de les més tradicionals i més reconegudes de la festa. Pues anem a deixar que la música siga la protagonista en este moment, de passar per la zona del palco oficial a les més autoritats. Ahí està. El Moro del Cinc ve de la fugida, està inspirant la fugida del Moro al Arrac per el barranc del Cinc. Per això es diu El Moro del Cinc, quan van fugir les tropes musulmanes per el barranc del Cinc. M'encanta perquè aprenem.
en este directe. Però això és tema, sí. Això és cultura. Bueno, estem veient, ahir en esta imatge arranca el boato, el blog, podríem dir, perquè boato és tot, el blog de l'ambaixador, és a dir, de Manolo Aracir, amb un espectacle de cavalls de doma i el seu cavall de respecte. El cavall de respecte és, el cavall negre que veiem enmig del carrer. Per lo que veig és un cavall frisó molt, molt bonic, però el descol·loca una miqueta, perquè el cavall de respecte té un sentit, però no sé quin sentit és, estan donant-li. És que crec que el que vol dir el boato, perquè tinc així la xulla, és que aquest cavall simbolitza la, la força, la noblesa i l'elegància que es dona en la figura de l'ambaixador. Pues entonces, és el cavall que va darrere sense... Aleshores és un bon motiu, perquè també n'hi ha, sí, ha altres motius que no són tan, tan, diguem, tan, tan nobles com per traure un cavall de respecte. A voltes és pues, per recordar una persona o per una cosa més trista. Però si és per aquest motiu, endavant i felicitats. Ahí està el cavall, també molt present en este, moment del, es que... del boato. Amb el bloc de l'ambaixador. Al fi i al cap és que, és el que han comentat abans, el cavall jo crec que és un element fonamental en la festa, que, i per a la gent que pensa que es maltrata el cavall o que li fan mal al cavall per així en la festa, al contrari. Vull dir, les persones que tenen aquests cavalls han estat, avui mateix han estat hores i hores preparant el cavall, arreglant-lo, dutxant-lo, malcriant-lo. Sí, vull dir, és com un fill més. Bueno, ahí están esos cavalls de doma que van per davant del cavall de respecte. Tornem a insistir en esa, el mateix que representa, no? L'ambaixador Manuel Aracil, que ja està baixant l'Igor, i esa força, esa noblesa, esa elegància. Ahí estan dirigint-se en la recta pel passeig i ahí està esa esquadra, escolta, ambaixador, taifa, a veure si ho diem bé, taifa de Tulaitalá, amb Maite Gregori com a cap d'esquadra en este moment, que compartís esa figura amb Saoro García. En este moment veiem a Maite Gregori, que està baixant l'Oigorri amb la seva fila. Bueno, hem de dir que aquesta escolta d'honor està formada pels membres de l'esquadra en la que normalment ell desfila l'ambaixador. Es reforça amb alguns dels seus amics i amigues. I hem de dir que un d'ells ha vingut fins i tot de Bilbao, només, per a desfilar en aquest moment. En l'esquadra també desfila la seva dona, no? També està ahí, i la germana. Segons les notes que tenim, Maria Rosa i Rosa Maria. Sí, al final és una pràctica habitual i és molt normal que l'ambaixador o la capitana tingui una fila dels seus amics, de la gent que més propera. Però clar, estem mirant i jo no, encara no reconec els que venen. No, és un poc complicat poder veure qui són cada un. I darrere ja tenim ahí a l'ambaixador, acompanyat de les seves favorites. Sí, que... Comencem a veure ja la part més baixa, en no res, ja tindrem la imatge completa d'aquest ambaixador. Sí que tinc que dir que fins ara el que estem veient... Jo es comença ja a felicitar a la fila de taifes, perquè els trajes molt bé, molt bonics, la música impressionant, les esquadres molt ben formaetes, el boato, per lo que estem veient, està ara molt lligaet. Vull dir, jo crec que podem començar a felicitar-los ja. Sí. Pues felicitacions per fer-nos disfrutar, continuar disfrutant en directe gràcies al desplegament tècnic de Telesafor. Recorde que també ens estan podent... veure a través del streaming, a través de la web, per streaming de telesafor.com, des de qualsevol part del món. Estiguen on estiguen, tens connexió a internet i sabem que hi ha gent que està veient-nos, que està fora de l'estat espanyol fins i tot, i que està veient-nos a través de la web, així és que saludem a totes aquestes persones i també es poden seguir a través de la pàgina de Facebook Telesafor. Ahí està, esa esquadra, l'escolta d'honor de tot un senyor ambaixador moro, com és Manolo Aracil. Ahí està baixant al seu ritme, disfrutant d'esta entrada. Al final és que és un poc complicat, perquè nosaltres ara estem veient les baixar
i tenim l'ansietat de veure-ho baixar i que passi per veure el que ve darrere. Però jo comprenc que els que estan ara mateix desfilant, sentint la música, disfrutant del carrer, disfrutant de la gent. Realment n'hi ha que posar-se ahí, eh? Sí. Jo ho vaig viure en el 2019 i és complicat, no cregueu. Això passa molt pront i tu, Pedro, també ho has viscut. Sí, jo ho he viscut també, sí. Entonces, és el que està dient Jaume. Pareix que no, tu vols que s'apare el temps, que dure, que dure, sí. que dure, perquè quan s'acaba, s'acaba. No vull que s'acabi este moment. I el fill al cap és, més o menys, és una hora. Són 55, 40, una hora, 45, una hora, 50 minuts. Sí, una hora en algo, sí, sol ser. Sí, estàs... perquè ve a calcular-se i ja es fa des de l'organització perquè siga màxim una hora de durada de sí, tot el boato. No, estem parlant des de que una esquadra ix del partidor fins que acaba és una hora. És una hora. Ajà. Més o menys, con lo cual l'ambaixador està una hora. Un poc menys, 45-50 minuts. El moro segurament serà sí, però, el que estàs diguent. Però no, és el que estem parlant, que en una capitania estàs 5 o 6 anys treballant per a disfrutar una hora. Sí, i de quan acabes dius ja. Ja, molt bé. Ja està? Molt bé, molt bé. És la sensació que és tot que molt ràpid. Molt ràpid. Molt ràpid. Molt ràpid. Molt ràpid. Entonces, clar, vols que passi a càmera lenta, disfrutar minut a minut, somriure a somriure. Sí, quan te'l dones compte ja s'ha acabat. S'ha acabat. Sí, i ja no el toca estar de 6-6 anys. No? I quan s'acaba, s'acaba. Per lo menos la teua capitania. La teua fila podrà tindre més capitanies, però tu ja no. Perquè no es pot donar l'opció de tornar a repetir un mateix capità com a capità. Jo no com a ambaixador. Nosaltres està molt clar que nosaltres pot ser ambaixador i després capità. Si és capità... Repetir càrrec, no. No pot ser la passada. Jo crec que en Oliva no n'hi ha cap de persona que hagi repetit. Home, perquè jo suposo que la llista d'espera és llarga. Que hagi repetit? Que vull dir que siga capità dos vegades en la mateixa fila, jo crec que no. Bueno, allí està. Bueno, tenim gana de veure ja al complet, però fins que no s'acosta, efectivament, seguim disfrutant d'esta escolta d'honor que precedís a l'ambaixador. De moment, la cosa està fent-se de rogar. Estem veient ahir la part més baixa de la carrossa i a la part més alta estarà Manolo Aracil, que està tenint el seu protagonisme. I també, quan arribi el moment que les tinguem a totes i a tots en la pantalla, explicaré perquè Manolo estarà més que pagat, més que satisfet, perquè està molt ben acompanyat. El traje és molt bonic, eh? El traje és molt bonic. Pues, sí, és espectacular. Si vols, Dani, abans de que Panota ja... Abans de que arriben. Sí, correcte. Els acompanya la Unió Musical La Contestana. Estem parlant d'una banda que fou fundada en l'any 1932, que comparat amb els anteriors també és relativament jove. Sí. I estan interpretant dues obres, que és Maria Permats, de Saúl Gómez Soler, i El botitjó de Francisco Valor i Llorenç. Ahí está Manolo Aracil, ambaixador moro. Va pagat, a més, Manolo, molt bonic. Bonico. A més, Manolo és una persona que és molt vergonyosa. El tro. Acaba d'arrencar la capital. Susana acaba d'eixir. Per el moment ahí tenim a Manolo les 10:13 minuts. Ahí està. I el que diem, que està molt ben acompanyat, perquè està amb les seues filles bessones, Cristina i Rosa, Cristina sí. I Rosa, no? I la seva neboda. La seva neboda, Anna. Anna, també està ahí. Ahí estan. Quina cara de felicitat. Està molt xulo el traje. El traje molt bonic. Que disfrute, sí, que disfrute, que és el que toca. A esperar dos anys, no? Sí. És el seu moment, és el protagonista. A més, és un membre molt actiu de la fila i s'ha implicat molt des del principi, tant de la confecció del boato com en qualsevol esdeveniment que ha organitzat la fila Stifest. Ahí està Manolo Aracil, les seues filles bessones, Cristina i Rosa, i la neboda, Anna. M'agrada molt tant la carrossa com el traje, la combinació de colors. Sí, Dani, si el fixes, està enmig d'una font. Té elements d'aigua a baix de l'ambaixador. Sí, és així, és així. Efectivament, ahí està el detall de la carrossa de l'ambaixador.
de Manolo Arafil. Ahí estem veient tot el traje. Està molt ben aconseguit, tant la combinació de colors en la carrossa, les favorites, les filles. Molt bonic, felicitats, Manolo. La part de darrere de la carrossa, per a no perdre detall. Tot s'ha treballat per aconseguir este resultat. I sona la Unió Musical Contestana. Bueno, hem de dir que Manolo Aracil també estrenava traje Festa Oliva, estrenava traje ambaixador i favorites de la mà de Festa Oliva. Ahí està l'esquadra que seguís a Manolo Aracil. El cap d'esquadra. La cara no se li veu, però jo juraria que és Sauro García. Només de veure-lo caminar i veure-li els ulls, jo crec que és ell, un altre soci, un altre fundador de la fila Taifes des del primer any. Membre molt actiu també de la fila. És Sauro, és Sauro. Passa a Oro amb la seva esquadra, lluit de valent. Traje molt fi, molt elegant, sí. Al final el negre i el plata no tenen fallo mai. És que estic mirant l'esquadra per a veure si reconec, pareix reconèixer a Mario. No sé si està Paco Savall també per ahí. No, escolteu, mireu esta imatge. Ese és Julián. Veiem ahí el gamell amb Genet, que representa un ric comerciant que ha vingut a fer els seus negocis a l'alcaixeria. Julián, com acabes de dir, López, membre fundador de la fila també, Habilitat. També, sí. I amic íntim de l'ambaixador i, sí. I de la capitana. Molt bé. Vaja, està fantàstic. Des de luego, comerciant, no ho sabia si dir, però ric, demostra ser-ho. No, però quin contrast de colors, que passem, sí, del plata i el negre a... És impressionant, sí. Sí, un multicolor cobert tot el camell. Increïble. Sí, molt bé, el que estàs dient tu, perquè a més, o m'ha donat la sensació a mi com si l'esquadra negra baixara la llum del carrer. Sí. Sí. I de repente ha aparegut el camell en tant color i com si il·luminara el carrer. Com si fos un flash, sí. Molt bé, la combinació molt acertada. I ahí s'adreça al palc oficial les tenderets que van arrestats, els propis comercials que ofereixen els seus productes als espectadors, com veient. Sí, vol vendre la tela. A veure qui li compra la tela, a la comerciant. Al final està molt bé fer participar al públic de l'entrada, tindre elements que el públic puga tocar, que puga participar... Que... Més enllà d'un espectador, és un element més que participa. Més del boato, molt bé, sí. Escolteu, i el que estan tocant ahí les autoritats no és qualsevol tela, que el que està oferint, hem de dir que són delicades sedes que estan portades del Llunyà Orient, per tant, que és una bona peça. Comerciants que formen part d'este boato, tenderets arrastrats, i ja al fons torna a arribar el color, no? Bueno, ahí estan, a veure qui es queda esa seda natural. Ahí estan les seves companyes, capitana, sí, sí. I ambaixadora, que estaran preguntant-li el preu. Segurament.
ahí estan compartint, no, suposo, de... Només n'hi ha que veure... De capitania a capitania. Sí, lo que m'assombra és la cara de felicitat que estic veient en tot el públic, en el palco d'autoritat, sí. En general en tot el públic, a més, és que és impressionant. Efectivament, no és per a més, per a tot l'espectacle que estan oferint. Al final, tots aquests elements que es trauen, tant mercats i coses així, són elements importants també dins del boato, perquè ajuden a separar les bandes, que les músiques, les bandes no solapen, perquè una dels majors problemes que hi ha en els boatos és que solapen les bandes, l'esquadra sent la banda de davant, sí. Es frena... Genera problemes, sí. I genera molts problemes. A veure, és una doble jugada, és per l'espectador més fluid i no tanta banda, tanta esquadra, i és més diguem, digerible, més divertit, més ameno, però també evites un problema que és que es creuen els ritmes. Clar. Ritmes i músiques, que tampoc així has vingut a batallar musicalment amb ningú. Això és. I jo sempre agraeix que hi hagi una distància tant pels boatos dels balls, que disfruten els ballarins, com els músics. Sí, també n'hi ha que tenir en compte de que la persona que està sentada així ja porta des de l'estrat de l'esplada, ja. Sí. Per tant, un tall és com si fos una publicitat de la tele. Tu estàs mirant una pel·lícula i si n'hi ha un tall o retrasa alguna cosa, sí. Pues és com si fos, pues, això, el tall de publicitat de la pel·lícula. Si tot va continu, la gent està agraint-ho, perquè si ens donem compte, està ple. L'hora que estem... No n'hi ha que atiborrar a l'espectador, n'hi ha que donar-li un poquet de tot. Sí. Bueno, este mellet és Aina Sabai, no? Com a cap d'esquadra, d'esta esquadra de Taifa de Asmae. Sí. I darrere va la Taifa de l'Àndalus, amb Marc Sabai com a cap d'esquadra. Sí, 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 sí. Si no m'han enganyat... Explosió de colors. Este migdia, Aina Sabai, tant Aina com Mar, són filles de Paco Sabai i de Rosabel Vives. També són membres fundadors. I Paco Sabai va ser el primer embaixador, el primer capità dels Taifes. Va ser el primer capità. Paco Sabai va ser capità i Paco Perea va ser embaixador. Així és, segons l'explicació que es donen des del boato, aquestes dues esquadres que tenen a Aina i a Mar com a caps, comparteixen la banda, efectivament. Són germanes, són germanes, filles de Paco i de Rosabel. Mar, la major, és cap d'esquadra pràcticament des dels inicis de la fila. Des dels principis, sí. I estos últims anys li s'ha unit la seua germana. Sí. Estes dues esquadres estan formades íntegrament per dones, per xiques, que malgrat la seua joventut ja fa molts anys que desfilen i estan demostrant que controlen i tenen actitud molt bona, no? Parlàveu del maquillatge d'abans, però cuidado amb el maquillatge d'ara, sí. És increïble les calaveres daurades que porten a mitja cara. Pues fica lo que estic dient, que jo crec que la meva filla té que anar en una d'aquestes dues quadres i tinc vergonya de no reconèixer-la. On estàs? Alejandra, perdó'm si no el reconec, però és que porteu un maquillatge espectacular. Així és, tu tornes a estar ara buscant a la teva filla com aquell que busca a Wally. Així és que... No, felicitats. Si la trobes, premi. El color del traje és impressionant i el maquillatge és... Fijeu-se, és molt bonic, molt bonic, molt acertat. Ahí està, fantàstica Aina. També hem de tenir en compte el temps que porten mirant traje, maquillatge, perquè això és posar-ho al carrer, però no és prou, eh? No és qualsevol que posa ahí i... Ho fa lluir. Ja. Perdoneu, però ja he vist la meva filla. Ja no n'hi haurà problema a casa. Recordem, estem en directe a les 10 i 23 minuts. Seguim disfrutant d'esta entrada mora de les festes de Moros i Cristians d'Oliva, quan encara estem pues, esperant a eixa capitana mora, a Susana, que estarà a punt d'arribar, perquè fa uns minuts ja hem escoltat el seu tro, Susana Ferrer, que lluirà de valent. Ahí està la segona esquadra, formada, perdones, amb Marc Sabai. Ahí està el crit de guerra. Guapíssima, com sempre. Superelegant. Espectacular. Sona
la societat musical Beniatjarense de Beniatjar interpretant Habibi, que com a curiositat, l'autor li va ficar Habibi, que és un vocable àrab, que li va dedicar a la seva dona i significa estimada. Així és. Compositor fou Alfredo Andúi Rodríguez a l'any 1989. També és un altre clàssic dintre de les melodies a la festivitat de molts cristians. Ahí está, esos gestos de força, de disfrutar. Quina cara de felicitat, quina enveja en ti. Sí, el que estava comentant de Javi, és que a més jo sóc enamorat de les marxes clàssiques i en fons, vull dir, per això està comentant-ho. Són les que fan avorronar a uno. Sí. Són les marxes que reconeixes sempre, que vas per un carrer, estan sonant en una càmera i dius, em sona. I són les que també les recordes perquè el porten a altres anys. Eso es. Són les de sempre. Bueno, s'acosta la música, però abans anem a saludar perquè ha vingut a visitar-nos una persona que l'ha vista en Esparraques desfilar. Jo ja he donat les gràcies públicament per tota la col·laboració, per a fer possible el configurar els equips en este directe. Ell és membre de la Federació de Moros Cristians, Marraques. Joan Mata, molt bona nit. Molt bona nit. En la veu Josseteta, però estem. Bueno, la nit, com ha anat la desfilada d'esta entrada mora? Suposo que és satisfacció absoluta, no? I faena ben feta. L'entrada, sí, a les 7 i mitja, quan s'ha donat el tret i sidra, sembla que no ens ho creiem, no? Jo vaig tindre molt la sensació aquesta el dijous. Em vaig vestir la xilada i continuo sense pensar que els moros havien apegat fins que no vaig passar i vaig sortir del portal de la finca i em vaig trobar en un músic. Ostres, potser les mores sí que és veritat que estan així. Ja estan així. I abans de començar l'entrada deien, collins, tant que ens ha costat aplegar fins a este dia i per fi és una realitat. I he estat en el partidor, han eixit tres filades abans que la meua i sí, hi ha molta gent plorant. Era una sensació de per fi s'ha superat tot això, estem així treballada, no? Efectivament, bueno, ja veiem mentre sona la música de la... de la societat musical Beniatjarense, veiem ja aquesta esquadra, Taifa de Beberlicides, amb Paco Perea, crec que és el cap d'esquadra. Jo crec que no és Paco Perea. Paco Perea jo crec que és el que està al final, a la dreta, conforme tenen la imatge. No reconec qui és per la manera de caminar i com està indicat, però Paco Perea segur que no és. I el guió indicava que el cap d'esquadra d'aquesta esquadra era Paco Perea, però no sembla que sigui ell, això és molt alt. Molt alt. Bueno, que sona la música en aquests moments.
tornem a veure esta esquadra de bebès resides i darrere torna altra volta la, una entitat musical que va seguir d'aquesta esquadra. Crec que serà la societat musical de Benicolet, deu ser segons el guió del Boato. Pues. És la societat musical de Benicolet. Jo estava dieto i estava mirant a Francisco Javier, dic, si clave la pata ja farà un gest. És que m'has pillat justament saludant els companys. Bueno, ara sí que tenim l'esquadra més proper, efectivament. No és Paco Peria, el que està fent de cap d'esquadra és Miguel Lletges. I per lo que ve que és una esquadra també de membres antics de la fila, membres fundadors o molt propers a la fundació. Pense que és l'esquadra d'amics de Paco Perea, efectivament. Paco Perea va ser el primer ambaixador que va tindre en Staifes. El 2008. El 2008. El capità era Paco Savall i va ser l'ambaixador. Els dos Pacos, Savall i Perea. Paco Perea és un històric també, vull dir, una persona que es desviu per la festa. Bueno, hem de dir, fa un moment, vos ha dit Francisco Javier, que estava saludat als amics, és que clar, quan passen els músics de moltes bandes, clar, el veuen així, i què fas així? I ell mostra el braç escallolat i ja està atent, però clar, està fent-li l'homenatge quan passen els músics, per el set de Telesamor. He de dir que ara sí que, abans m'havia enganyat, però ara sí que està sonant Éxodo, que està basada en la banda sonora de la pel·lícula de 1960 de Paul Newman. És una de les adaptacions musicals d'una pel·lícula a Marcha Moro. Fantàstic. En esta peça, jo no sé si a vosaltres us dona esa sensació, però entre el fester més purista tendís a renegar de les adaptacions. Sempre. Com Titanic, entre altres, no? No obstant això, Éxodo sembla que no és discutida. És una de les peces generalment acceptada, que inclús el fester més purista accepta aquesta marxa, és una marxa... És un clàssic. Sí, de fet, nosaltres avui, en l'esquadra dels moriscos, en la nostra, han desfilat en dos peces molt, diguem, molt diferents. Han desfilat en Éxodo i en el Salt del Bou. Han volgut fer un guinyo als pirates, en aquest sentit. Sí, que van comentar lo del Salt del Bou, m'estàvem parlant, que estàvem dient, és una marxa també que... Molt arrelada en Oliva i les pirates. Sí, però curiosament, les filades mores no solen utilitzar-la en l'entrada. No. I no sé el per què, perquè per a mi és una marxa molt bonica, molt amb molt de sentiment, té les seues pujades que el porta, no? A mi és una marxa que m'agrada moltíssim. Avui, per exemple, està passant una cosa que fet és que no veia, que són obres noves de l'estrena de l'any, però molt de clàssic. De què hem sentit Habibi? També estan sentint Cisco, ara Éxodo, o sigui, van mesclant i està molt bé. Bueno, com que s'estira damunt de set que es dona la societat musical de Benicolet. Ahí està. Ja està veient una altra part d'este Boato. El ballet és eixa de Master Ballet, és element fantàstic. Obrim pas al bloc, i ara sí ja queda menys, al bloc de la Capitana. El ballet és eixa de la companyia Master Ballet d'Ontinyent. Sí, al fi i al cap jo pense que aquest element és la joia de la corona del Boato, per lo que diuen ells, per lo que m'han comentat els meus amics, que és un ballet molt gran, composat per moltíssimes bailarines.
Sí, guarda una relació molt íntima, la fila Taifes, en el Ballet Màster, pràcticament totes les capitanies. Sempre l'han tret, totes les capitanies han tingut presència i aquesta relació especial fa que, evidentment, en un boato d'aquestes característiques ocupen un lloc central. Sí, però es donar-ho compte, la quantitat de bailarines, que per lo que m'han dit és una cosa impressionant. Jo no he vist mai un ballet en 70 o 80 bailarines, que és el que m'han dit que porten. A més, porten una banda molt gran també. I la peça que tocarà la banda està composada específicament per a este ballet. Sí, a veure, la peça és de la dansa Ritual del Fuego i també té parts de L'amor brujo de Manuel de Falla. I és una obra que es va estrenar el 2019 en el que fou l'ambaixada de Eschanos, Don Tenient. I m'han dit que és una mescla molt curiosa, però és espectacular, la música que escoltarem en el ballet. Bueno, hem de dir que parlem del ballet Xeixa, Xeixa, crec que s'ha pronunciat, que representa la serp, símbol d'energia, de poder i bellesa, que són les qualitats, sens dubte, que estan presents en la fila Taifes, que tenen una relació molt especial en este Master Ballet, pràcticament col·laborant sempre en els seus boatos de capitania. La veritat és que el resultat és fantàstic, element del boato, de la capitania Mora, en directe a Siete Lesafor, quan són exactament les 22:36 minuts i este és el moment, com hem dit abans, que s'acaba d'obrir pas al bloc de la capitana. Sí, efectivament, Susana Ferrer de Sinorres començarà a baixar l'Oigorri, però abans tenim aquesta imatge fantàstica d'este color, ballet, música, dansa. Este veient el plano este que està oferint-nos ara, esteu oferint-nos els teus companys càmeres, un ballet, com en dia Pedro, molt nombrós en gent. No és tan comú en Oliva veure este tipus de ballet, que és més propi de les ciutats com, per exemple, Ontinyent. És un ballet, el ballet màster és d'Ontinyent. I és un sistema, és un model de ballet molt propi d'Ontinyent, que té distints blocs dins del mateix ballet, tot va combinat i pràcticament, com podeu veure, estan desplegats per tot per l'Oigorri i estan oferint un espectacle de color, música i dansa espectacular. Així és. Jo ara em poso en turistes que visiten Oliva per primera vegada, o no Oliva per primera vegada, sí, però sí en aquestes dates, i que es troben això en el carrer, té que ser impressionant quan tornen a la seva ciutat de... i en viuen, com conten als seus amics el que han vist? Com ja, el espectacle en Espanya no està en la Gran Via de Madrid, està en el carrer Loigorri d'Oliva. Així és. Ahí veiem aquesta imatge, no? Que dèiem, representant la serp, aquest símbol d'energia, poder i bellesa, que està tan present en la fila Taifes, com estem comprovant. La coreografia és per aconseguir no només que estigui disfrutant allà a peu de l'avinguda Loigorri, sinó des de casa, com a espectacle televisiu, també és al 100% lluïdor. Jo crec que inclús serà més vistós del tercer o quart balcó, sí, que és el principi de Loigorri, que és el final de Loigorri, que veuràs tot el carrer des de l'alt, que serà impressionant. Bueno, es acaba de donar una idea, Pedro. Prenem nota, esperem el pròxim any estar així en directe, un dron. Ah. Anem treballant... Una grua seria fantàstic. Que la grua, una càmera, no? Un tècnic càmera. Que pivote, no un dron, que els drons a vegades se les gasten mal. Però algú dels nostres companys, companyes càmeres, fan el sorteig i algú d'ells puja la grua i ja, pues, a partir d'ahí, anem oferint aquesta vista aèria d'aquest gran espectacle. Vosaltres ens passeu amb previsió de temps totes les necessitats i demanem els permisos i en fet. Pau. Al segon balcó podeu gravar, és de la meva germana. Ah, pues crec que algun balcó tenim també ja reservat per al pròxim any. Ahí està. Una altra explosió de colors amb el boato, amb este Master Ballet, que ja hem dit que és pues una relació molt íntima la que té amb els Taifes, i és que els Taifes saben el que fan fixant a gent com la que estem veient. És que al final estàs veient el ballet, és impressionant, però estic imaginant-me les hores de faena en traje, maquillatge, ensaios per a posar aquesta obra a peu de carrer. Té que tenir un treball immens darrere. Hi ha una dedicació altíssima. Altíssima.
I estem parlant de gent que no és professional, diguem, entre cometes. Sí, a veure, és que estem oblidant que ha començat amb les ballarines a més paraigües, s'han passat amb les serps i encara ens queden dos blocs més per veure del mateix ballet. O sigui, la toma aèria jo, t'ho dic, jo la compraria perquè és que n'hi ha... La gent des de casa està veient-ho com nosaltres, però és que des de dalt es té que veure una barbaritat de ballarins. Sí. I portar tot això a terme i que tot vagi al moment i al compàs, una faena brutal. Té un mèrit increïble, increïble. Perquè, a més, van, diguem, tots al ritme d'una banda que porten a 30, 40 o 50 metres darrere. Sí, sí, sí. Ho trobo increïble. Van tots com combinats i coordinats. No sé si des de les cases s'estarà apreciant, però quan apliquem a les altures de l'entrada, que ja comencen a passar ballets i elements, comences a escoltar, des d'ací, peu de carrer, comences a escoltar la reacció de la gent. Molt bé. Sents un oh! Sí, sí. Pujant, sí. És com un teatre o un event esportiu. És un autèntic espectacle que es llança al carrer i es desplaça pels carrers. En fi, qui no conega o qui siga de fora d'Oliva i estiga veient aquest espectacle, que no sé què això, hi ha que sentir-ho una volta en la vida. És que, com bé tu dius, és que pareixen més 4 o 5 ballets. Sí. Integres tots en el mateix ballet que tot un ballet. Ho trobes? Sí, sí. Cada un estil, una forma, un disseny de vestuari, però tots en la mateixa melodia i en el seu... És que és enorme. Espectacular, espectacular. Moltes felicitats, espectacular. Bueno, jo comencem a veure aquesta part musical en aquestes notes que han sigut composades específicament per a este ballet. Sí. Com vos ja ho havia dit abans, la dansa del foc a un toc de Manuel de Falla, de l'Amor Brujo. Casi nadie. Sí, un compositor poc conegut, un històric en la música nacional i en la història de la música que als conservatoris s'ha estudiat, ben estudiat. I un detall molt important pel que fa a la música, acompanya el ballet una banda de música, que moltes vegades acompanya el ballet un equip de so. Evidentment, de vegades, una capitania és molt d'esforç econòmic, no? Però estem veient que estan posant al carrer estai per una capitania cuidada fins a l'últim detall i amb molta dedicació i amb molt de gust per fer l'aspecte. Això és fonamental per a mi. Jo soc partidari de recortar en ballarines i pagar més en banda. Vull dir, si arriba un moment que no arribes a tot, recortar en ballarines i posar música, el que tu estàs fent, en una banda. Música en directe és molt important. Dona molt de joc i és un altre tipus de color. La música empaquetada i gravada no és el mateix. També és molt important en el disseny del boato que jo he pogut veure'l un poc més saltejat perquè acaba l'entrada i he anat seguint-lo, però et dones compte que quan una entrada està cuidada i ben dissenyada sempre va la música quan baixa una puja a l'altra. Va ser contínuament enllaçant, no hi ha moments de silenci. Això és una entrada que està perfectament plantejada. Està molt bé completa l'entrada i el boato està molt bé. Ahí está el símbol d'este ballet. Bueno, ja veiem. Ahí está la capitana. Bueno, hem de dir que és el que veiem ara mateixa és esa esquadra, ese cap d'esquadra, que és Taifa de Zaidet. Sí. Que són totes les amigues íntimes de la capitana que l'acompanyen ahir al davant, sense cap d'esquadra conscient, ja que Susana, la capitana, és la seua cap d'esquadra habitual. A aquests membres habituals de l'esquadra se'ls han unit algunes amigues íntimes de la capitana. Una d'elles, per sorpresa, sense que ella ho sapiera. I el vestit que porten ha sigut dissenyat per elles mateixes, confeccionat per estrenar-lo en aquesta entrada. I com a curiositat, ens diuen també que el nom de l'esquadra prové d'un avantpassat morisco de 1575 d'algunes d'elles, Taifa de Zaidet. Ara ja veig, ja les conec a totes, són totes fundadores de la fila. Estic veient a Ana García, a Mavitur, estic veient a Rosana i a Sílvia, la dona de Julián, la que anava en el camell, Charo López, Charo, la dona... Anna Bretó, bueno, no vull deixar, esta Gemma també, no vull deixar-me anar cap, però són totes fundadores des del primer any. I és cert que Susana sempre ha sigut la seva cap d'esquadra. Per a mi és un detall molt bonic, anar davant de la carrossa de la seva capitana, la seva amiga,
i no portar un cap d'esquadra que la substituïsga, sinó mos podrem ací davant de tu, t'acompanyem sí. I estem en tu. Així és tot un detall per a que lluïsca i no deixe esa funció de cap d'esquadra de Susana, tot i que siga la capitana, raó de més per a encapçalar esa esquadra que veiem ahir. Sí. Esa esquadra que lluís ahí també, està. Bueno, veiem la imatge, la capitana. Quan falta un quart d'hora per a les 12 de la nit, ahí està triomfadora Susana Ferrer, la capitana mora feliç. Del 2022, ací, en Oliva. Estem vivint en directe. Va fantàstica. Ahí veig gent que l'acompanya, la seva xiqueta Martina, que és la més xicoteta, i la seva neboda Andrea. Així és. Podem dir, en este cas, que ese torbellino, no?, de la capitana Susana Ferrer està acompanyada, efectivament, per la seva filla Martina, que diuen que és més torbellino que ella encara. És torbellinet, però ja veureu, ja veureu. I la seva neboda. Els vestits d'elles tres han estat dissenyats i confeccionats per l'amiga de Susana, Rosa Marí Mena. I estan lluint de valent ara en eixa carrossa. Molt guapa, molt emocionada. Emocionada. A més, fijeu-se, el traje de la capitana és a conjunt de les llums del carrer. Sí. Jo no sé si és casualitat, però són els mateixos colors. Hi ha una uniformitat, no? Sí, sí. En la imatge, en estos moments. Bueno, veiem, en ese balcó de la dreta no cap ja ni uno més. En el de dalt tampoc, estan seguint des de balcons, des de peu de l'avinguda, en les seues cases, en bars, també sabem que és molta la gent que està seguint-nos. Així és que Susana Ferrer és la capitana mora de les festes de moros i cristians d'Oliva. I ahí està. Només queda aplaudir i felicitar. Ahí tome gente el torbellinet de la chiqueta de Dimona, no me neume. molt bé, capitana. Moment inoblidable el que està vivint. Mare, filla i neboda són les protagonistes. I ahí està la música. L'acompanya la Societat Musical de Benirredrà, interpretant l'obra composada per la capitania Sahra Jamila de Vicent Bengual Caudeli, el director de la banda, i la formació està feta per 120 músics. Ahí està aquesta banda, que és la banda oficial des de fa molts anys, tenen una relació d'amistat entre els membres de la banda i els taites que vam ensenyar en aquests 4 dies i compartixen festa, emoció i el que es presente. Ahí està. Banda nombrosa, efectivament. Ahí està aquesta imatge. Crec que feia temps que en Oliva no veia tant de música en una banda. Són 120. Això no és una banda, això és una barbaritat. No és una banda, això és una col·lecció de bandes. Sí, una coalició de bandes. Impressionant. Interpreten Sagrat Família, la peça que va regalar el germà, que és Ramon Ferrer, el germà de la capitana, i el va regalar a ella en motiu de la capitania. Es va estrenar en el concert de festes de l'any de la pandèmia. I per fi ho vistem veient-la ja definitivament al carrer i sonant d'aquesta forma tan espectacular en una banda que porta fins a 2 timbalers. És impressionant. Organitzada pel propi nebot de la capitana, que forma part també de la banda. Més d'un centenar de músics és que estem veient ara mateixa en pantalla.
el fill de Jaime, que ens acompanyava sin els comentaris. El fill de Jaime és un dels que està en la banda tocant. En esta banda. En esta banda. En esta coalició de bandes. Sí. Bueno, ahí está un dels membres, el Petitwet, que forma part, Jaume García, d'esta banda. Bueno, i ahí estem veient ja ese element de Malditos, un altre element del Boato, que per cert, els trajes que porten són de Festa Oriba, esa empresa especialitzada en el que són els esquadres especials. Un element de Boato Malditos molt especial. És un element molt alcoià, vull dir, al fi i al cap el que estan fent és porten un dromedari batedor i el que estan fent és, diguem, que l'espai que n'hi ha entre banda i banda l'omplin en estos cordons de persones que estan al costat. Bueno. Per lo que veig són de la fila Pirates, que estan ajudant també a la fila Taifa. Bueno, deixeu-me que ara ràpidament agraïsca de cor a Jaime García, el Petiu, que ens hagi acompanyat en este directe un any més. I a veure si tenim més directes. Esperem que sí, esperem que no vingui la pandèmia una altra volta, perquè si no, això ja no n'hi ha un paró. Jaime García, bueno, que el teu fill suposa que alabava, no?, al pare, veient el Petitwet. Ara me'n vaig a veure-lo. Perfecte. Moltes gràcies, Jaime. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. I sobretot a tu. Un plaer. Bueno, seguim nosaltres en directe, perquè ja estem a la recta final. Falten 8 minuts per a les 11 de la nit. Malditos, que és un element molt... Sí, com comentava Pedro, els Malditos és un element del Boato, o inclús de les esquadres, molt comú en Alcoi, que són gent que aquest any no fa esquadra, i per tant es disposa en cordó formant una fila que precedeix l'avinguda de l'esquadra, i això vestix aquesta avinguda de l'esquadra, no? Li dona un empaque, li dona un color, una força que, com podem comprovar-ho, precedix a una esquadra acompanyada de cap batedor, que és espectacular. I esta esquadra oficial de la fila A, però que enguany fan una excepció i visten un traje que, si no estic equivocat, tinc entès que es va estrenar en una capitania, en Alcoi, immediatament conforme va eixir el van llogar i el van bloquejar, que no podia eixir en cap altre lloc fins que tornara a eixir en Oliva. I des d'aquest moment, esta esquadra no s'ha tornat a veure al carrer. És que estic veient el final del Boato, no sé, Joan, si estaràs d'acord amb mi, però el veig molt alcoià, vull dir, en el sentit de dir el cordó de Malditos i l'esquadra oficial que desfila en un traje, diguem, d'esquadra especial. Potser tinga molta part de responsabilitat en això el nostre amic Sergio. Segur, segur. És un gran amant de la festa, un gran observador i treballador de la festa. Ahí está. I a través de Festa Oriba, el seu negoci, la seva empresa, pues aporta tots aquests elements necessaris. Ahí estem veient ese primeríssim plànol del dromedari batidor, que també està espectacular, aportant. El traje és espectacular, també. Davant del palco de les autoritats, fent aquesta salutació. Control absolut per part d'este cap batedor. Si és complicat fer de cap batedor a cavall, Pedro, tu que has fet de cap batedor, no puc ni imaginar-me a Gamell. Allí està. El dromedari. Jo no m'atreviria, eh? La veritat és que hi posa una miqueta. Sí, sí. Ahí veiem lo tranquil que està l'animal. Que tot el soroll que té al voltant del que comentaves abans dels cavalls. Sí, tens que traure un... L'animal que siga una entrada, tens que estar completament segur que l'animal s'ha de comportar bé. Inclús estant completament segur, pot fallar alguna coseta i pots tindre algun susto. I al final el que volem és que estem en una entrada, és que portem un animal, és que tant els membres de l'esquadra com tu mateixa que portes l'animal com el públic no tinguin cap de risc o eliminar els riscos que puguin haver. Si pot ser al 0%, millor. Ahí està saludant a Sergio Banyuls, cap d'aquesta esquadra,
Taifa Dauriva. Hem de dir que Sergio va ser l'anterior president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, membre fundador Taifa i molt vinculat, inclús professionalment, com diem, a través de l'empresa Festa Oliva, al món de la festa. Ahí està. La seva manera de caminar és inconfundible. Està difícil de conèixer-los perquè van molt tapats. Però la manera de caminar. La manera de caminar és inconfundible, la manera de manejar-se és inconfundible, la seva cadència, la seva forma de fer el cap d'esquadra. I en aquesta mateixa esquadra també, al costat esquerre del tot, ara mateix, mira, al costat esquerre de les pantalles, eixe deu ser Carlos Canyamàs, un bon amic meu, i que va ser l'últim capità Taifa. Sí, senyor. L'últim capità Taifa va ser ell. I tancant este boato, que també és cosí de la capitana, cert? Bueno, darrere veiem, està la Unió Musical, la nova de Quatretonda, no? De Quatretonda, que està interpretant Fester, de Saúl Gómez Soler, dedicat a Manolo Arnal, i és d'un altre... Pues un altre marxón. Un guiño molt bonic a un altre històric de la Festa d'Oliva. Correcte. Fantàstic. Lo que parla en Joan, la mà de Sergio està darrere de tot este final del boato, segur. Indubtablement. Ahí està la banda oficial de la fila de Taifes, és aquesta relació fantàstica entre els músics i els festers d'esta fila, que són capitans moros en este 2022 i encara fins a demà són els que manen així, en Oliva. Demà ja serà el moment dels cristians. I el que comentàvem abans de les peces pròpies d'Oliva, que està començant a veure's que ja no són les tanques de les filades, ja no són, com diguem-ne, propietat exclusiva d'una determinada filada, no? Sinó que comencen a circular. El que parlàvem abans, el salt del bou, una peça composada per Arturo, de la fila Pirates, i Pedro deia, com pot ser que no hi hagi més vegades en Oliva? Perquè donava la sensació com que estaves traient una peça que no era teua, no? Que la tenien que traure ells. I Pedro, bueno, la seva esquadra, la treta. I ara, esta peça que solen traure les barraques, perquè Manolo Fester, de la fila de barraques, estem veient que avui així tanca el boato Taifa. Són una mostra de que la riquesa cultural de la Festa d'Oliva ja comença a ser molt ampla. Bueno, pues ahí están. Bueno, este bien, ese es el último elemento, les arcades de tancament, y es que esas arcades en les torres ens anuncien que l'alcaisseria Taifa ha tancat les seues portes. I no podia faltar la Creu Roja per a completar la seguretat i que no passe res a ningú. I si passa alguna cosa, reacció ràpida. Bueno, pues ja estem
en el punt final, què vos sembla? Vos apetís un poquet de repeticions d'algun dels moments, dels millors moments que hem viscut en este dret? Ahí està. Moments que hem viscut en directe a partir de les 7:30, així, ahí està Joan Mata, com a cap d'esquadra. La veritat és que fantàstic, no? Fantàstica entrada, Joan. L'entrada immillorable. Ha sigut una entrada, tant la d'avui com la d'ahir, en la que ha tingut un significat molt especial per a tots els festers. La primera ha significat que hem sigut capaços de superar totes les dificultats, tornar a posar la festa al carrer. I amb més força. I amb més força, perquè tot aquest temps ha servit per a repensar-nos, saber d'on venim i buscar cap on anem. I la festa està adquirint ara, ja sí, una dimensió sobre unes bases molt sòlides. I, bueno, l'entrada d'avui és la demostració, sí. No sols el que s'ha posat en escena, sinó els carrers estaven a tope avui i ahir. És que no es pot demanar més. Saps, Joan, jo lo, en lo que em quede és que ja no és, diguem, la posta en escena de dir trac un ballet, trac això, sinó n'hi ha un pozo ja cultural fester molt gran en les festes d'Oliva. Les filaes ja treballen molt per donar-li un sentit, per cada cosa en el seu puesto, treure els boatos molt arreplegaets, molt, molt cuidats. Crec que estem pujant escalons any tras any i la cosa és de posar molt difícil. Estem posant-ho difícil als grans. Però això es va per la festa. Espectacular per a la festa. Tot Francisco això... Javier, aprovat en nota, no? Jo sols he de dir que Oliva, després de 2 anys, menjant dolor, menjant sofriment, que isga d'esta manera dos capitanies, com han dit, tant la Cristiana com la Moro, podem pensar que ja tenim un futur molt més gran, perquè després de superar tant de dolor i tanta oscuritat i ser d'esta manera, això no s'ho imaginava ningú, perquè tant públic com festers han donat el to més alt que he vist en temps. Així és. Bueno, estem aprofitant i esta recta final, no rectíssima final d'este directe, per a recordar-nos, recuperar aquestes imatges que el que solen dir ja són part de la història de la festa de moros i cristians d'Oliva, que, insistim, està aquest equip per motiu de l'aniversari, 100 aniversari, que es va complir el 2021, l'any passat, i es treballa per a fer aquest estudi, no?, històric, sociològic, per a deixar constància dels arrels de la festa, de l'evolució de la festa i també, important, del futur de la festa de moros i cristians d'Oliva. Futur més que assegurat i prometedor gràcies a persones com les que estem veient en les imatges, festers, festeres, gent implicada en la festa que treballa de valent per a fer realitat espectacles com els que ahir i avui hem vist en directe, així, entre les afores. Així és que, com a espectador, i així els tres sou part implicada, músics, masers, en este cas també marraques, sou... Teniu culpa, part de la culpa, de lo que és la festa de moros i cristians a dia d'avui i del que queda. I nosaltres estarem així per a contar-ho. Així és que... ja nosaltres es queda, no es queda res més que acomiadar-nos, ja és hora de sopar, no? Felicitar a Staifes, felicitar a Staifes i donar-nos l'enhorabona. Felicitar a Staifes, als masers i per donar-nos aquests espectacles. Així és que, Joan, Pedro, Francisco Javier, moltíssimes gràcies. Gràcies. Espero a vosaltres. Que hagueu disfrutat. No? Moltíssim, moltes gràcies a vosaltres per la vostra implicació, perquè després de tants anys ja coneixeu perfectament la festa de moros i cristians i esteu projectant-la al món d'una forma immillorable i volem també, des de, bueno, ara mateix que tinc el micròfon, de part de la Federació de Moros i Cristians també, agrair-vos la vostra implicació i el vostre esforç perquè tot això es fos al carrer per a que la gent ho disfrute i ho vega. I qui no pugui vindre a Oliva, que vos seguís a vosaltres. Sí, és un plaer. Pedro, has estat a gust. Molt a gust. Perfecte. Gràcies per convidar-me. Pues gràcies per la festa i l'any que ve més. Bueno, que la festa continua, el dia és llarg, la nit és llarga. Demà encara heu de recuperar, heu de portar-los al bàndol moro, el mando d'Oliva, perquè és vostre. Segur. Acaba en les vostres mans. Segur. La història mana. Francisco Javier, un plaer. Igualment. Que sona la música, bona cosa. Sí, jo personalment espero l'any que ve no estar així, voldrà dir que estaré baix tocant. Que ho has passat bé, però tu vols estar al pat de carrer. Home, la cabra tira pel monte. Ahí està.
Bueno, un plaer, Francisco Javier. Igualment, m'ha passat. Gràcies per acompanyar-nos als tres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès també agrair-los. Bueno, este directe ha sigut possible gràcies a aquests patrocinadors, com no, l'Ajuntament d'Oliva, Vitaldent, Oliva Mobles, Grupo Roque i Borja Ópticos Multiópticas. I també recorden Leroy Merlin, que teniu 45% de descompte, piscina i spa, aire condicionat i mobles de jardineria. I també Auriva, tot es complements i roba el que necessitem per a la festa. I així darrere, sempre, així, a este costat, el quiosque de la Ibense, que ha refrescat i hidratat a l'equip tècnic d'esta casa, de Telesafor. Gràcies per estar ahí, l'any que ve, Mudejas i Pirates. I desitgem estar així per a contar-ho. Que visca la festa de moros i cristians d'Oliva. Gràcies per estar ahí. L'Ajuntament d'Oliva ha patrocinat este directe. No, pues eso. Lo tú. Voy pidiendo. Haz lo que te dije. Lo tú, mejor, sí, sí. Insisto. Si el problema es quién lee la carta en vez de quién paga la cuenta, igual es momento de progresivos. Gafas Mo progresivas de alta tecnología. Verás de lujo a cualquier distancia. Solo en Multiópticas. Multiópticas Borja Oliva ha patrocinat este directe. Oliva Mobles Grupo Roque ha patrocinat este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vitaldent ha patrocinat este directe.